tarda. Avui presentarem l'acte que és, més enllà del PIB, un debat sobre els indicadors socioeconòmics. Aquest acte està organitzat per al grup d'Economia Ecològica i Política Ambiental i així mateix per al grup de treball d'Economia Marxista. Sempre és per nosaltres un plaer poder fer aquests actes conjunts. No? És tot un plaer. A veure, recentment Jordi Roca va pronunciar en aquesta societat una ponència crítica amb el PIB, assenyalant que el seu creixement és un mal indicador i un mal objectiu. La conferència d'avui es pot relacionar amb l'esmentada, encara que això no significa que en sentit estricte estiguem fent un cicle de conferències respecte al PIB. Sí que podem dir que la preocupació que hi ha darrere de les dues és comuna. Per altra banda, una vegada sabem que el PIB té problemes i els tenim conceptualitzats, objectiu de la primera conferència, pràcticament és inevitable plantejar el següent esglaó, preguntar-nos què fem, quines alternatives tenim. Està fora de dubte el mal ús que es fa del PIB. Com indicador, no és normal trobar-se un desacord al respecte. Kuznets, el seu creador, ja va alertar fa d'això dintre de no molt 100 anys, d'aquest mal ús. Cal dir, però, que aquest coneixement que ens porta a canviar no ens porta a canviar els objectius de l'economia en el seu conjunt, la qual cosa, des del punt de vista de l'economia marxista, igual es podria dir alguna cosa. Vull assenyalar, dintre de tota la problemàtica que hi ha a l'entorn del PIB, una idea, i és que ens ha deixat una mala herència en el sentit de que la gent espera comptar amb un indicador alternatiu al PIB i demana un indicador alternatiu al PIB. És a dir, no s'acostuma a entendre que això no existeix. No hi ha un indicador que ens expliqui tota la realitat socioeconòmica i ecològica a la vegada. Això prové d'un ús que s'ha fet del PIB que, com variable proxy, s'entenia que servia per tot. Per tant, ens haurem d'acostumar a treballar amb més indicadors, amb indicadors qualitatius i, a més, amb indicadors subjectius. De tot això ens parlarà amb els ponents d'aquesta tarda. Els ponents que han tingut l'amabilitat d'acceptar la nostra invitació són els consocis Ada Ferrer i Joan Ramon Rovira, que per al seu treball estan molt relacionats en aquest tema, tant en el sentit de la investigació com en el sistema del treball directe en la seva elaboració. Això és sabut per molt de vosaltres, el que passa és que ara llegirem un currículum vitae dels dos molt abreviat per assentar-lo. L'Ada Ferrer i Carbonell és científica titular de l'Institut d'Anàlisi Econòmic del CSIC, professora afiliada de la Barcelona School of Economics i investigadora afiliada d'EIZA i MOVE. L'Ada té dos doctorats en economia, un sobre l'anàlisi quantitativa del benestar subjectiu de la Universitat d'Amsterdam i un altre en temes d'economia mediambiental de la Rensselaer Polytechnic Institute de Troy, Nova York. Els seus principals interessos de recerca se centren en el mesurament i l'anàlisi del benestar subjectiu a través de preguntes subjectives i les seves aplicacions als resultats econòmics clau, com ara la salut, la desigualtat o la desocupació, entre altres. L'Ada va escriure, juntament amb Bernard Van Praag, el llibre Happiness Quantified a Satisfaction Calculus Approach, que està editat per l'Oxford University Press. I ha escrit articles, variant molts articles respecte a aquests temes. Joan Ramon Rovira és actualment el director del Gabinet d'Estudis Econòmics i d'Infraestructures de la Cambra de Comerç de Barcelona, és màster i doctor en Economia per la Unitat de Manchester i exerceix de professor associat d'Economia a la Universitat Pompeu Fabra. Actualment és vicepresident de la Societat Catalana d'Economia, membre del Consell Editorial de la Revista d'Economia de Catalunya i vocal en representació de la Cambra en els òrgans de govern de diferents institucions socials i econòmiques, Consell Assessor d'Estadística de Catalunya i Consell de Govern de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona, entre d'altres.
Ha publicat nombrosos articles i estudis, principalment en qüestions d'economia catalana i política econòmica, i intervé activament als mitjans de comunicació. Ha estat coordinador del CAREC, Consell Assessor per a la Reactivació Econòmica i el Creixement, òrgan assessor en economia del Govern de la Generalitat entre el 2011 i 2016. I ha participat en la redacció del Pla Estratègic Metropolità de Barcelona, entre altres col·laboracions institucionals. Bé, i ara cedeixo la paraula a Jordi Roca. Bueno, només unes paraules, no?, de satisfacció en nom del Grup d'Economia Ecològica i Política Ambiental, per la realització d'aquest acte, i agraeix molt a l'Ada i al Joan Ramon que immediatament van estar predisposats a participar-hi, que és un acte que, bueno, connecta, jo crec, amb la proposta de lo que avui normalment es coneix com postcreixement, és a dir, com apuntava el Josep Lluís, la idea de deixar de considerar el creixement del producte interior brut i de renda per càpita com l'indicador clau de major o pitjor èxit econòmic. I que és un terme que és una reacció al fet de que, tot i que la intenció inicial, i com deia precisament, per exemple, Simon Kuznets, al qual al·ludia Josep Lluís, del PIB era ser un indicador descriptiu del nivell d'activitat econòmica, al llarg del temps i molt ràpidament, i encara avui, malgrat totes les crítiques, es segueix considerant a les magnituds bàsiques de la comptabilitat nacional des d'un punt de vista no tan descriptiu, o no només descriptiu, sinó també com normatiu, valoratiu, no? Si les coses van bé o van malament des del punt de vista econòmic. Això, com sabeu, la crítica no és en absolut nova, per tant, recordem només per citar un terme ben conegut, no?, quan es va introduir el terme desenvolupament humà, en gran part inspirat per economistes com Amartya Sen, no?, Premi Nobel, que intentava trencar la identificació habitual dels economistes, i no només dels economistes, sinó del debat de política econòmica entre creixement econòmic i desenvolupament, que pràcticament s'utilitzaven com a sinònims, no? I cal pensar també, i això encara que avui no es tractarà directament, però pot sortir al debat, que també pensar que les crítiques a la comptabilitat nacional han vingut des de molts fronts diferents i que no només afecten a lo més conegut, que és a la relació entre renda per càpita i benestar de la majoria de la població, no? Un tema al qual l'Ada referirà molt directament, em sembla, sinó també altres conceptes bàsics de l'economia, no? I aquí m'agradaria apuntar, no?, per afegir-lo als temes que aquí sortiran, crítiques molt fortes que provenen, per una banda, de l'economia feminista i per una altra banda, de l'economia ecològica. Així, per exemple, l'economia feminista posa en qüestió la pròpia idea de què es considera com a béns i serveis econòmics, que són els que pretén mesurar la comptabilitat nacional, i que és una idea que, tal com s'ha consolidat la metodologia, ha invisibilitzat totalment el treball no remunerat. I, per exemple, a mi em sembla significatiu que quan mesurem el producte interior brut, si s'integren algunes coses que no són monetàries, com excepcions, per exemple, la producció agrària d'autoconsum, una altra cosa és que hi hagi bona o mala informació, però en principi s'ha d'integrar el producte interior brut. També s'integren, per exemple, els serveis, els lloguers ficticis de la propietat, no?, que no es paga quan un és propietari, però s'estima d'alguna forma. Però, en canvi, tota la feina no remunerada que sobretot fan les dones i sobretot de treball domèstic i de cures, encara que suposin llargues i dures jornades laborals, no apareixen per res dins d'aquesta comptabilització, el qual de fet és coherent amb una cosa també molt, molt qüestionable, és que aquestes dones que potser treballen
dia i nit cuidant a gent, es consideren econòmicament inactives, no? Per exemple, a la població activa. És una població econòmicament inactiva perquè ni treballa remuneradament ni està buscant treball remunerat. I pel que fa a l'economia ecològica, i perdoneu que m'allargui un parell de minuts més, no només es tracta de la denúncia molts, que apareix a tots els llibres i a tots els manuals de que comptabilitzem els béns però no els mals ambientals que sovint van lligats a les activitats de producció i consum, sinó que ens podem qüestionar també la pròpia identificació entre el concepte de produir, que bàsicament en la comptabilitat nacional vol dir generar valor afegit, no? És la base de la comptabilitat nacional, no? Bàsicament, produir vol dir generar valor afegit i, per exemple, diem producció pesquera i la comptabilitzem igual, no? Pel valor del que es pesca, sigui sostenible o no sigui sostenible, no? Amb un símil econòmic podríem dir que comptem igual aquesta pesca, que és un component del producte interior, estiguem vivint dels interessos o ens estem destruint el capital o el patrimoni en què es basa. I això ho fem al producte interior brut i també al net, perquè el producte interior net no preveu cap partida de pèrdua de patrimoni natural. O un altre aspecte fonamental, i amb això sí que acabaré, que també ve de la crítica de l'economia ecològica, té a veure amb les despeses monetàries que fa, per exemple, l'administració pública o els propis ciutadans per intentar fer front als impactes ambientals, que moltes vegades són conseqüència també d'activitats de producció i de consum. I com les mesurem? Com béns i serveis finals, quan en realitat, i això també connecta amb algunes de les reflexions que feia Simon Kuznets, quan en realitat podrien considerar-la com a costos de determinades activitats, i en aquest sentit ja no seria demanda final, sinó que seria demanda intermèdia. Bueno, hi ha molts temes, evidentment, aquí no podrem ni de bon tros tractar de tots ells, però destacar que el debat sobre el PIB i la reflexió sobre el PIB desperten qüestions que són de política, d'orientació de la política econòmica, però també desperta qüestions teòriques que tenen a veure amb els fonaments de la pròpia ciència econòmica. No podem parlar de tot això, però segur que les intervencions de l'Ada i el Joan Ramon il·luminaran algunes diverses de les qüestions relacionades amb el debat sobre el PIB i després donarem peu a un debat obert per a tothom, com fem sempre. I moltes gràcies per la vostra assistència. I ja primer parlarà l'Ada, no? Em sembla? Sí, et sembla bé, oi? Sí. Va. Doncs moltes gràcies per haver-me convidat a fer aquesta presentació. Com ja han dit, jo tinc un doctorat també en economia medioambiental, però això era quan era més jove que ara. I fa molt temps que no treballo amb aquestes coses, sinó que el que faig ara és, en la meva recerca, una part molt important, és treballar amb temes de benestar subjectiu. Llavors, com que la presentació va sobre el PIB, el que he fet és centrar la meva presentació. Primer, breument, explicaré una mica què és el que fem amb aquestes preguntes de benestar subjectiu i després la centraré sobretot en els temes de renda, que és el motiu pel qual entenc que m'han convidat. Ups. Llavors, bàsicament els indicadors de benestar es poden classificar en dos grups. Un serien els indicadors de benestar objectius, que aquí avui ens en presentarà el Joan Ramon, que està desenvolupat per la Cambra de Comerç. També n'hi ha, per exemple, a Catalunya, aquí tenim el Xavier Quadres, director de l'IDESCAT, un dels indicadors de benestar objectius està desenvolupat també a Catalunya per l'IDESCAT, n'hi ha l'altre que és el de l'INE, les condicions, ja m'ho recordo com es diu, però és igual, un indicador multidimensional de la qualitat de vida. Bàsicament són indicadors objectius on l'investigador, evidentment, no és que s'hi inventi, l'investigador basat en l'evidència, etc., decideix quines són les dimensions més importants per definir el que és la qualitat o el benestar de les persones,
Quines són les dimensions? Doncs, per exemple, la feina, les dimensions socioeconòmiques, la salut, les relacions humanes, el medi ambient, etc. Aleshores, es determinen quins indicadors es faran servir per cada una de les dimensions i s'agrupen d'alguna manera. Aleshores, per exemple, en el cas de Catalunya, dius que som una de les comunitats que està per sota i que hem anat caiguda en picada i ara estem ja la sisena comunitat per la cua, no? Tampoc n'hi ha tantes, per tant, la sisena tampoc és un drama, perquè només n'hi ha 17, no? Però bueno, érem la tercera o la quarta i ara som la sisena per la cua. I després hi ha l'altre grup d'indicadors, que són els indicadors subjectius, que és el que jo, amb el que jo treballo i el que faré la presentació avui. Aleshores, després, si voleu, podem entrar més en detall sobre diferents aspectes, però per ser-ho curt tampoc faig un resum molt gran, d'acord? Els indicadors subjectius, hi ha diverses preguntes, però segurament la més utilitzada, i aquesta, he fet un spoiler, i és la pregunta que hem posat en l'enquesta de benestar subjectiu que ha llançat la Generalitat, el Departament de Presidència, i amb els quals he col·laborat, i aviat sortiran els resultats. I bàsicament la pregunta és: quin és el nivell de satisfacció global amb la teva vida en l'actualitat, de 0 a 10? Aquesta pregunta és igual que la que posa la Enquesta de Condiciones de Vida, de l'INE, i, per exemple, és la mateixa que posa el British Survey o el German Socioeconomic Panel. D'acord? Per tant, a la gent, vosaltres ara podeu pensar també, no?, què tan satisfet estic amb la meva vida, de 0 a 10, i bé, la gent sap contestar això. Normalment la satisfacció amb la vida es distribueix d'aquesta manera, d'acord? Vosaltres hauríeu d'estar aquí amb la nostra mitja d'edat, excepte perquè aquest noi amb la sudadera vermella, hauríem d'estar tots bastant feliços, perquè més o menys fa té una forma així, i al mínim està més o menys a l'edat de 43 anys, i nosaltres ara estem cap a l'increment, cap a l'infinit, tenint en compte que, evidentment, a partir de 80 anys hi ha molt poca gent a les enquestes, per tant, arriba un moment que suposo que ja no estarem tan feliços, però ara estem, tot és ascendent i cada any som més feliços que l'anterior. Tu no, noi, encara no. En mitja la gent està molt satisfeta amb la seva vida en els països desenvolupats, però després us ensenyaré una distribució mundial. Per tant, com us podeu imaginar, la satisfacció declarada o la self-reported, en anglès, dels individus depèn de la seva situació objectiva, no? Què tan bé em va la vida a mi, si tinc una bona feina, quina és la meva salut, el meu nivell de renda i, sobretot, una bona xarxa social, no? Segurament aquestes són les parts més importants: salut, diners, una bona feina, que també són diners, i una bona xarxa social. I llavors la meva àvia em va dir: nena, tant estudiar per saber que salut, dinero i amor. Dic: pues sí, noia, tant estudiar per això. Però és el que ja sabíem, però de totes formes ara ho podem quantificar. I està bé perquè podem fer-ne alguna cosa més, no? Evidentment, això és una percepció i, per tant, dependrà de com els individus ho perceben, i això depèn de diverses coses. Depèn de com es compara amb el teu passat, depèn de com esperes estar en el futur, o depèn de lo bé que els hi vagin els altres. Això de que els veïns o el teu grup de referència és important és així. Si el teu veí és més ric, tu ets més infeliç. I és un fet establert. I també depèn, evidentment, de la personalitat. Hi ha gent que té personalitats més positives, hi ha gent que té personalitats més negatives, però negatives en el sentit de la felicitat. De fet, hi ha un estudi fet per psicòlegs de quin és el nivell òptim de felicitat. I si la felicitat és anar pel món així, doncs aleshores és una certa personalitat. En canvi, si òptim vol dir estar tranquil però també tenir una bona feina o tenir diners, doncs aleshores el nivell òptim de la personalitat que et fa tenir aquest nivell òptim de felicitat ja és un altre, d'acord? Per tant, depèn una mica, quan jo dic un nivell de personalitat adequat, depèn de quin sigui l'objectiu que tens a la vida. També depèn, evidentment, de la teva capacitat cognitiva o la teva capacitat de treballar amb les adversitats. Per tant, és el que sempre venim dient, no? Tu tens aquí una persona que té feina, que és la de color blau, una altra persona que no té feina, que és de la color verd, i aquestes persones van movent al llarg del temps. En mitja, la persona que treballa és molt més feliç que la persona que no treballa en edat de treballar, eh? No estem parlant de la gent jubilada ara. La gent amb edat de treballar que treballa és molt més feliç que la que no treballa, però evidentment hi ha totes aquestes coses que estàvem comentant. Hi ha els temes de personalitat, hi ha els temes de que tenir feina correlaciona amb altres coses, etc. I per tant, el que no fem, evidentment, és agafar els números de felicitat i dir: ah,
doncs a Catalunya tenim un 7 o a Anglaterra tenen un 7,5, sinó que la nostra feina com a acadèmics és analitzar aquestes dades amb mètodes estadístics adequats, també com en sabem o com podem, i per tant fer un anàlisi rigorós. Bàsicament el que intentem fer és seguir les persones a través del temps i mirar què els hi passen a les persones quan els hi passen, tenen diferents xocs i diferents esdeveniments passen. Al seguir les persones a través del temps ja tenim en compte aquells factors que són fixos. La personalitat tendeix a ser bastant fixa, és un factor que la personalitat canvia, però aproximadament a partir dels 30-35 anys és bastant estable, i per tant, si seguim la persona a través del temps, podem dir que netegem pels efectes de personalitat. I després també, fent això, el que aconseguim també una mica és intentar evitar tots els problemes de reverse causality o de causalitat que va al revés, no? O sigui, és veritat que la gent que té més diners és més feliç, però també és més veritat que els feliços tenen més probabilitat de tenir una bona feina i, per tant, tenir més diners. Per tant, hem de netejar per aquest efecte de la causalitat que va d'una banda a l'altra. Si tu agafes la correlació que hi ha entre salaris i diners, aproximadament 2/3 va de personalitat a diners i aproximadament 1/3 va de diners a felicitat. I, per tant, aquests aspectes s'han de tenir en compte. D'acord? Després hi ha un tema que és molt més difícil de resoldre, que és el tema de la selecció. Jo puc seguir la gent a través del temps per tal d'intentar esbrinar si tenir diners et fa més feliç o no, però, és clar, només observo, si jo segueixo la gent a través del temps, només observo aquells que tenen un canvi significatiu en el seu nivell de renda. I, per tant, aquells que els interessen els diners són aquells que treballaran per tenir més diners i, per tant, seran més feliços un cop els tinguin. Per tal d'intentar entendre quin és realment l'efecte causal que hi ha dels diners de la felicitat. Aquí tothom centro en diners, però això evidentment s'ha fet amb altres temes, eh? Però com que estem parlant del PIB, la presentació d'avui anirà sobretot sobre ingressos. Doncs s'han fet coses que us ensenyaré més endavant, com per exemple ara si has guanyat la loteria, o per exemple hi ha un estudi que mira què passa quan cau el mur de Berlín i les persones que viuen a l'est veuen el seu salari, els seus ingressos de cop i volta incrementat per molts diners, per molta quantitat molt gran. Quin impacte té això sobre la seva satisfacció amb la vida, quin impacte té sobre la seva salut, etc. Evidentment, hi ha canvis que es poden anticipar i, per tant, hi ha aspectes que no podem fer servir. Per exemple, no podem fer servir les herències per mirar si hi ha un efecte causal entre els diners i la felicitat, perquè una herència és una cosa que pots més o menys anticipar. Una de les preguntes que tothom es fa és: es pot mesurar el benestar? Podem confiar en que la gent ens dona respostes amb què tan feliç ets de 0 a 10 i que aquestes respostes són útils pel que nosaltres volem? Hi ha una literatura molt gran i tampoc no vull ara aquí entrar en molts detalls, però des del punt de vista econòmic el que ens interessaria més com a economistes és si realment aquesta pregunta correlaciona, és una transformació directa, no? Monòtima i positiva segurament, no? Entre la resposta a la pregunta i el concepte d'utilitat que nosaltres tenim. Una de les coses per les quals fem servir la utilitat és per predir el comportament de les persones. Per tant, nosaltres esperaríem que si la pregunta de la satisfacció amb la teva vida, què tan satisfet estàs amb la teva vida, ens és útil per medir el benestar, esperaríem que la gent es comportés de tal manera que maximitzar és una mica difícil, però intentés millorar el seu benestar. És a dir, esperaríem que hi hagués una correlació entre el comportament dels individus i el benestar d'aquests, o el benestar i el comportament, no? I realment això és el que es troba a la literatura. Per exemple, tu pots preveure quan una persona deixarà la seva feina mirant els nivells de satisfacció que reporta, o, per exemple, la probabilitat de divorci. Si mires el nivell de benestar de les persones en l'any que es van casar, no ara quan es divorcien, sinó en el moment que es van casar, com més gran sigui la diferència de benestar reportat entre l'home i la dona, ja sé que això és una mica tradicional, però és igual, ara m'ha sortit així, entre la parella, que ara poden ser qualsevol gènere, doncs com més alt sigui el gap, la diferència, més alta és la probabilitat de que al cap de 5, 6, 7 o 10 anys trobis en les dades que estan separats o divorciats. Similarment, la probabilitat hi ha de cometre suïcidi, de recuperar-se d'enfermetats, la probabilitat de votar,
Tots sabem que la probabilitat de votar a la persona que actualment governa incrementa si el moment de la situació macroeconòmica és més bona, doncs passa el mateix amb la satisfacció. La persona, com més satisfeta està, més probabilitat té de votar el partit que actualment governa. Per tant, també té una capacitat predictiva en aquests termes, també en termes de redistribució de la renda, etc. D'acord? Per tant, sembla ser que efectivament podem mesurar la felicitat, més enllà de que també hi ha una correlació entre la felicitat i expressions facials o activitat del cervell. Pregunten a la gent què tan feliç ets, de 0 a 10, i després els psicòlegs durant una hora estan apuntant-se quantes vegades aquella persona ha somrigut, ha mogut les celles, etc., i expressions facials que ells reconeixen que correlacionen amb la felicitat. Similarment, l'altra pregunta important, evidentment, és si és comparable. És a dir, si jo dic que estic feliç un 8 i una altra persona diu que està feliç un 7, més o menys estem igual o no, perquè si no, aleshores, tot això que estem fent no té cap sentit. Llavors, el que es troba és que, per exemple, una de les evidències en què la felicitat és comparable interpersonalment és que les persones són capaces de prediure el nivell de felicitat reportat per una altra persona veient-ne una foto. A mi m'ensenyen una foto d'una persona que pertany a la meva comunitat lingüística, per exemple, i jo sóc capaç de prediure el seu nivell de felicitat. Si pertany a un altre grup cultural, és a dir, un altre país o una altra comunitat lingüística, aleshores la predicció és pitjor, però en canvi quan veus vídeos, encara que no entenguis el que diuen, sí que també pots prediure la felicitat que han reportat aquestes persones. Per tant, sense allargar-me gaire, perquè ja m'estic allargant massa, podem dir que hi ha un concepte de felicitat subjectiva, que la gent és capaç de reportar-la, i que la resposta que dona és significant per al que sembla que nosaltres volem fer i, a més, es pot comparar entre persones. Ups. I ara anem ja al tema que ens interessava, els diners i el benestar. A nivell individual hi ha una correlació que troben a la literatura en què els ciutadans més rics tenen un nivell més alt de satisfacció. Per tant, hi ha una correlació entre els nivells d'ingressos i el nivell de benestar reportat a les preguntes. En una societat, la gent més rica té un nivell de benestar més alt. Reportat, eh? Tota l'estona estem parlant de la satisfacció amb la vida reportada. Aquest benestar econòmic és, juntament al que deia abans, amb la situació laboral, que al final també correlaciona molt amb la teva renda, juntament amb la relació laboral, les xarxes socials, és a dir, les teves relacions personals i la salut, són segurament de les coses més importants. És a dir, els diners, la feina que tens, la teva xarxa social, el capital social, quantes relacions tens, amb quantes persones pots comptar, i la salut són de les coses més importants per al benestar de les persones, tal i com les persones el reporten. És veritat, evidentment, que els diners tenen un rendiment marginal decreixent, és a dir, un dòlar més és molt més valuós per a aquelles persones que estan a la part més baixa de la distribució de la renda i tendeix a aplanar-se a mesura que un es va fer ric, però suposo que això tampoc no és gaire sorprenent i té la mateixa forma que les funcions d'utilitat que normalment es fan servir. El nivell individual, per tant, el que dèiem, ara bé, té el marginalitzat. I l'altra cosa que també volia mencionar és que també hi ha un tema d'efectes relatius molt important. Aleshores, un dels problemes que tenim és que si tu el teu salari incrementa en 10%, però el salari del teu grup de referència també incrementa en 10%, el teu nivell de benestar no millora o no millora significativament. El que es troba a la literatura és que el nivell de renda del teu grup de referència té un efecte d'una magnitud molt similar al que té el teu propi nivell de renda. Per tant, si tots anem, si el creixement econòmic està distribuït de manera igual, que de fet és el que volem, no? Per altra banda, però si el creixement econòmic està distribuït de manera igual, doncs els rendiments que això té pel benestar de la persona en concret són més plans. El que també volia comentar és que a nivell individual aquest efecte que hi ha de la correlació positiva entre el nivell de renda i el nivell de benestar és, sorprenentment per algunes persones, és un resultat molt robust, però que a més és molt extès a tots els països en els quals tenim dades. És a dir, no és només Estats Units o Europa de l'Oest
sinó que també l'Europa de l'Est, o Àsia, o fins i tot a països tan pobres com Tanzània, per exemple, a Tanzània, o a Nigèria, o països que fan servir, de fet, no tenim les mesures d'ingressos, perquè els seus ingressos no són rellevants medits en dòlars, sinó que el que es fa, el Banc Mundial el que fa és medir el nivell de consum que tenen aquestes persones. El que es troba és que en aquests països les persones que tenen un nivell de consum més alt a la seva comunitat també són persones que reporten un nivell més alt de satisfacció. A més, els efectes relatius, és a dir, el molt que et molesta que el teu veí sigui més ric que tu en termes de benestar, perquè tu et compares relativament amb els altres, aquest efecte també el trobem en països com Tanzània, per exemple. Per tant, el que s'anomena relative concerns en anglès també apareix en països pobres. Més enllà dels ingressos, també hi ha moltes variables que estan relacionades amb el PIB i que tenen un efecte sobre el nivell de felicitat o de benestar. Una de les coses, com comentava, no? Que és la satisfacció, és el nivell econòmic, però també és la situació laboral. La situació laboral és molt important i sobretot està aturat. Està aturat és una de les variables més importants pel benestar declarat, per la satisfacció amb la vida, i a més no hi ha una adaptació a estar a l'atur. La gent que està a l'atur veu com el nivell de felicitat decreix de manera important i té un impacte molt important. Quan jo dic el més important, em refereixo a aspectes que nosaltres estudiem com a economistes o sociòlegs. Evidentment que hi ha coses personals que poden tenir impactes més grans, eh? Però l'atur és de les coses, dels elements que estudiem que té un impacte més gran sobre les persones i a més aquest efecte es manté al llarg del temps, fins i tot després de que les persones hagin tornat a trobar feina. És a dir, no hi ha adaptació a estar aturat. Bé, eventualment la gent es va acostumant, però no trobem aquest efecte. També les característiques de la feina, incloent el salari, correlacionen positivament, i també altres aspectes com la qualitat de la llar. Per exemple, quan la mesurem com el lloguer que paguen les persones o, per exemple, la hipoteca, el valor de la casa, tot això té una correlació positiva amb el benestar. Per tant, són aspectes que controlem per aquests aspectes, per tant, els ingressos tenen un efecte positiu, però a més hi ha totes aquestes altres variables que els diners ens permeten assolir. Després hi ha moltes altres que no, eh? El que us comentava de la xarxa d'amistats, etc., no? O el tema de salut, que hi ha una correlació entre salut i diners, però la literatura indica que la correlació, així com en la correlació entre salari i felicitat, és en les dues direccions. En el cas de la salut, realment la correlació va més de salut a diners que de diners a salut. Realment és la gent que té salut la que pot fer diners i no tant és que els diners et poden comprar salut. Amb el tema de la causalitat, que us he comentat una mica abans, el que es troba és que, per exemple, si guanyes premis de la loteria molt petitets, al cap de 2 anys encara es manté l'efecte positiu sobre la satisfacció amb la vida, però comença a desaparèixer. En canvi, per premis més grans, amb dades de Suècia i Noruega, que tenen dades administratives enormes i poden mirar l'efecte que té la loteria sobre la gent quan ja guanyes premis més grans, aquest efecte que té guanyar la loteria sobre la felicitat encara es pot trobar al cap d'una dècada. No? Una dècada després d'haver guanyat la loteria, la gent que ha guanyat quantitats substancials de diners encara són més feliços que abans d'haver guanyat la loteria. I el que es comentava del mur de Berlín, no? L'any 89, quan encara el mur del Berlín, hi ha un increment inesperat i molt bèstia dels ingressos de les persones que viuen a Alemanya de l'Est i es mira quin és l'efecte que té aquest increment dels ingressos sobre la satisfacció amb la vida reportada i es troba que hi ha un increment important, d'acord? Que és molt significatiu i que es manté en el temps. En canvi, l'efecte sobre la salut no hi és. I és un article més que col·labora en argumentar que l'efecte de la salut realment és de salut a ingressos. La gent que no té bona salut no pot treballar tantes hores i, per tant, no es pot fer tan ric. Després hi ha el tema de l'adaptació. Durant molts anys s'havia cregut, hi havia aquest article del Brickman et al. Del 78 que tothom citava i estic segura que ningú se l'havia llegit perquè si te'l llegies no te'l creies, per tant, era impossible que ningú se l'hagués llegit. Hi havia aquest article, era un temps on tampoc tenies Google i havies d'anar a la biblioteca i feia molta mandra.
I llavors aquest article deia que hi havia una adaptació completa a la salut, una adaptació completa a guanyar la loteria, que la gent es feia més rica, guanyava la loteria i al cap d'un any tornava a estar tan feliç com havia estat al principi. I hi havia tota aquesta literatura que li deien hedonic treadmill, set point theory, és a dir, tu naixies un set de felicitat i tota la vida estaries un set. Tot això era en temps passats. I ara, recentment, tenim dades panells, podem seguir la gent a través del temps, etc. I, de fet, un dels psicòlegs més famosos de Happiness, que es diu Ed Diener, que en pau descansi perquè es va morir recentment, sempre amb una inaugural lecture d'aquestes amb tots els psicòlegs de 1.500 persones a l'any 2015, a la keynote lecture va dir: l'error més gran que he fet a la meva vida és creure en full adaptation. O sigui, realment la gent no s'adapta a tot. S'adapta a algunes coses i s'adapta parcialment a algunes coses. Per tant, l'adaptació depèn de què i a qui. Per exemple, amb el tema dels diners, és veritat que si guanyes molta quantitat de diners no t'adaptes, però és veritat que si guanyes petites quantitats t'adaptes, és veritat que la gent ens podem adaptar a fluctuacions d'ingressos i no passa res, però en canvi, per exemple, es troba que hi ha no adaptació a la pobresa. Si tu entres ja a un nivell de renda que es considera baix i que no et permet accedir a tenir un nivell d'ús d'energia, poder mantenir, alimentar-te correctament, etc. Quan creues aquest nivell i creues la pobresa, anys després d'haver tornat a recuperar els ingressos i anys després de sortir de la pobresa, segueixes sent més infeliç del que havies sigut abans d'entrar per primera vegada a la pobresa. D'acord? Per tant, no hi ha adaptació a la pobresa, no hi ha adaptació a l'atur, i després hi ha, com deia, una mica d'adaptació al salari, però en canvi, per exemple, no hi ha adaptació a l'estatus social. Si tens una nova feina i et paguen més, t'adaptes, al cap de 2 o 3 anys t'has adaptat a l'increment d'ingressos, però en canvi, a ser el jefe, això no t'adaptes mai, perquè sempre és guai, tot i que tens uns problemes que no vegis, però bueno. Per tant, i en canvi sí que hi ha adaptació parcial als ingressos o adaptació parcial a la salut. D'acord? Per tant, depèn una mica de què t'adaptes o no t'adaptes. Aquí, per exemple, hi ha el cas de l'atur, que com podeu veure, els homes, 5 anys després, la majoria d'ells ja tornen a treballar i en canvi segueixen estant per sota el nivell de renda. Hi ha una mica d'anticipació, a l'any menys 1 d'estar a l'atur la gent ja sap que estarà a l'atur, per tant hi ha una mica d'anticipació, i amb les senyores l'efecte és menor, entre altres coses, perquè no tenen tanta pressió social. Això és a nivell individual, però aleshores tenim el nivell agregat. Què passa a nivell agregat? A nivell individual, efectivament, la gent hi ha una correlació molt forta entre els ingressos i tot allò que els ingressos poden comprar i la felicitat, però després hi havia tots els articles del Richard Easterling, que va començar l'any 74, on es veu que a nivell agregat, a principi hi ha una correlació molt forta entre nivell d'ingressos o PIB, en aquest cas entre el PIB i el nivell i la mitja de la felicitat declarada en aquests països, i arriba un nivell econòmic a partir del qual increments més enllà del PIB sembla que no incrementen la felicitat. D'acord? Per tant, a nivells més baixos del PIB hi ha una correlació més alta i després hi ha un increment, un flattering. Hi ha hagut diversos articles que han intentat reconciliar aquests dos aspectes. Per una banda, després parlaré d'un altre aspecte, però primer deixeu-me parlar només del que és l'aspecte del PIB. Un dels articles més recents, que està en el Review of Economic Statistics, és del DNEF i tota una sèrie d'autors, són bastants, que fan servir el Gallup, i el que troben és un efecte asimètric, que això podria reconciliar les dues evidències a nivell individual i a nivell agregat. És a dir, la felicitat, la satisfacció amb la vida és molt més sensible a les crisis que al creixement econòmic. Aleshores, cicles econòmics molt marcats, com els que estem tenint també últimament, aquí hi ha el Jordi Galí, que és més expert que jo, per tant, si hi ha alguna tonteria ja m'ho perdonarà, però cicles econòmics molt marcats el que fan és que en èpoques de creixement, com que la relació entre el PIB, creixement del PIB i la felicitat és més plana, existeix però és més petita que en èpoques de decreixement, el que fa és que en èpoques de creixement mai podem arribar a compensar la davallada de creixement que hi ha hagut durant el període del decreixement. Llavors, com que els períodes de creixement normalment són més llargs,
veus, no veus que decreixi la relació, sinó que veus que és plana. Val? Llavors, a l'article aquest, el que argumenten, i tenen totes les dades que ho demostren, però aquí us ho faig molt resumit, el que argumenten, el que demostren empíricament és aquest fet empíric, i per tant, diuen que si el que volem és millorar el benestar de les persones, el que hem de fer és reduir els costos que tenen aquests cicles econòmics tan marcats, perquè tenen efectes molt grans en termes de benestar i que, per tant, hauríem de promocionar aquelles polítiques de creixement que aconsegueixin més estabilitat, encara que no siguin amb creixements econòmics tan grans. Ah, mira, llavors aquesta és una mica la gràfica. Bueno, això no té, és una gràfica molt tonta, però és la que fan ells, que expliquen aquí la relació que hi ha entre el creixement i el PIB i de creixement. Per tant, de fet, el que ens trobem és que en èpoques de crisi hi ha aquest efecte tan marcat sobre el benestar de les persones, i en part és perquè el que us comentava abans, l'atur, per exemple, és de les pitjors coses que pot passar a les persones. Per tant, el que està passant en èpoques de crisi és que el nivell d'atur del país també té un efecte molt important sobre el benestar, perquè més enllà de l'efecte que té l'atur propi sobre el benestar, el que també es troba és que hi ha una correlació molt forta entre el nivell d'atur del país i el nivell de benestar declarat de les persones. Fins i tot aquelles persones que estan empleades tenen un efecte negatiu de la taxa d'atur durant les èpoques en què l'atur és més gran. Hi ha una mica d'heterogeneïtat, perquè l'efecte aquest de l'atur pot ser degut a empatia o a sentiments de justícia, però també és perquè, evidentment, el mercat laboral està més tensionat i, per tant, encara que tinguis feina, pots patir més per la teva feina, o et poden posar més pressió en la teva feina perquè saben que si te'n vas d'aquella feina no en trobaràs una altra, el nivell de crim és alt, hi ha menys cohesió social, per tant, hi ha una part del nivell d'atur del país que està correlacionat amb unes pitjors circumstàncies, però hi ha una part que potser és purament generosa, que és l'empatia o els sentiments de justícia. No? Similarment, la pobresa i la desigualtat també tenen un impacte sobre el nivell de satisfacció amb la vida. En els cicles, comparant regions o comparant les persones a través del temps, es veu que les persones que viuen en regions on hi ha un nivell de pobresa més alt, més que no pas la desigualtat, aquestes persones són més infelices. Realment, el que a través dels estudis hem estat veient en els últims temps és que la gent sobretot es fixa a la part baixa de la distribució. La gent no li importa només... També hi ha estudis que mostren que el percentatge de gent que hi ha en el 10% de riquesa, aquest percentatge també és important, però sobretot el que és més important pel nivell de benestar de la gent i pels sentiments de felicitat de la gent és quanta gent està en el nivell baix de la distribució, no? Quanta gent hi ha a l'atur, quanta gent hi ha en nivells de pobresa, i això té un impacte negatiu sobre la felicitat. Per tant, hi ha totes aquestes variables que estan correlacionades amb el creixement i que són importants per al benestar de les persones. Després, el tema dels efectes relatius també s'havia explicat com una possible justificació de per què hi ha aquest deslligam entre les dades individuals i les dades macro. És el que us comentava abans, no? La renda és molt important pel benestar, però si tots ens fem més rics, què està passant? Tots anem incrementant el nostre salari, però com que en termes relatius no millorem, el benestar generalitzat no millora. El que passa que a mi això sempre m'havia semblat una explicació una mica dèbil, en el sentit que, home, això et pot passar un temps, no? Però arriba un moment que suposo que penses que potser has de canviar d'estratègia. No? I de fet hi ha un article molt divertit que miren a la loteria a Holanda, tenen una loteria molt guai, que és que tu jugues amb el teu codi postal, amb la qual tothom juga, perquè és clar, si no, ja és la repera si els teus veïns guanyen i tu no, no? Llavors miren quin és l'efecte que té que tu no guanyis la loteria, que siguis del codi postal veí, etc. Els codis postals a Holanda són 4 lletres i 2 números, amb la qual realment són 3 blocs, i guanyes la loteria i una persona també guanya un BNB, a més, i llavors el que veuen és que, per exemple, augmenten les compres de BNB d'aquells que no han guanyat la loteria. No? Llavors, els que fan aquest article diuen, veus, la política fiscal té efectes multiplicadors positius. Jo, com que sóc una mica marxista i per això m'heu convidat, jo dic que és al revés, els hauríem de taxar molt a la gent que compra BMWs perquè, clar, m'està posant infelicitat sobre meu, no? I ara vaig jo i m'he de comprar un BMW i m'he de gastar diners. I a sobre contamino, no?
Després també hi ha altres variables que correlacionen amb creixement i correlacionen amb el benestar, que no tindrien per què correlacionar amb el creixement, però ho fan. No? Per exemple, les institucions, les bones institucions. Els països més rics tenen capital social més alt. La gent es té més confiança entre elles, la gent té més confiança amb els seus polítics i totes aquestes coses es correlacionen molt positivament, és el que us comentava. No? Les xarxes socials, pertanyen a associacions, confiar en els teus polítics, tot això té un efecte molt important sobre el benestar subjectiu i no se sap ben bé per què, sí que ho sabem però és molt llarg i tampoc ho sabem ben bé, correlaciona positivament amb aquells països que són més rics. També és veritat que la riquesa ens compra béns públics com l'educació i la salut. D'acord? Ja només per acabar una mica també hi ha tot el tema de la transparència. Un dels problemes que hi ha hagut amb la transparència és que ens ha fet més infeliços, no? Perquè ara hi ha massa transparència, ja sé que això no es pot dir, massa no es pot dir, però és clar, saber el que guanya la gent és una cosa que ens genera molta infelicitat. I de fet a Noruega hi ha un article molt bo en l'American Economic Review perquè a Noruega van publicar els salaris de la gent. La gent deia els seus salaris, llavors tu podies anar a aquesta pàgina web i buscar el salari de tothom. El que passa és que llavors hi va començar a haver bullying a les escoles i tal, i ho van començar a restringir de que només podies mirar 10 persones i aquella persona sabria que l'havies mirat. Llavors van aparèixer unes empreses que tu les pagaves i t'ho miraven per tu, no? I la conclusió és que van mirar quin era l'efecte que tenia la política i efectivament l'efecte que té la política sobre la teva felicitat és positiu si ets ric i negatiu si ets pobre, no? O sigui, pobre i ric en relació al teu grup de referència, que no m'extendré i per tant no us explicaré com es calculen els grups de referència o com es defineixen, perquè hi ha tota la discussió de si són exògens o endògens, perquè si ets molt llest el tries que sigui igual que tu i així no et fa mal, no? Ja per acabar, només una distribució. Jo us he dit al principi que nosaltres fem servir mètodes estadístics i evidentment el que no fem és agafar les respostes i res més. No, un 7,8 a mi no em diu res. Però de totes maneres sí que és veritat que al final la gent reporta nivells de benestar subjectius que donen molta informació, amb les mètodes estadístics ho hem vist, i si els agafes, això són les respostes brutes, no? Les respostes tal qual, si els agafes i els compares i mires aquí, jo sempre els dic als meus estudiants quan els ensenyo aquest gràfic, el primer dia, jo ho faig al revés, és el primer perquè els dic que això és el que no hem de fer nosaltres en aquesta classe, però perquè ho veieu, em sembla que tots nosaltres sabrem a quin país volem viure, no? Aleshores, clarament hi ha dos temes. El primer tema és que és veritat que hi ha la mitjana i s'ha fet molta propaganda sobre la mitjana de la felicitat, però també és veritat que la distribució és el més important, no? Sota el vel de l'ignorància, tu vols anar a viure en un país on si acaba sent el pitjor, la probabilitat sigui més petita, no? De que et toqui ser el pitjor. Llavors, clarament, tots nosaltres triaríem viure en els dos primers requadres que, sort, gràcies, hem tingut que hi hem pogut anar a caure. Evidentment, això és una jornada amb els economistes mediambientals i està clar que la contaminació té un efecte negatiu sobre la felicitat, té un efecte negatiu sobre la salut. Hi ha molta evidència de que la contaminació luminística, de soroll, etc., té un efecte molt important sobre la salut. La gent no sap què li estàs preguntant sobre la satisfacció. S'agafen dades administratives, saps on viuen les persones, saps la contaminació que hi ha en aquella hora, en aquella estació que està a 200 metres d'aquella persona, etc. Vull dir que realment són anàlisis molt seriosos i es troba que hi ha una correlació molt gran entre el nivell reportat de felicitat, quan la persona no en té ni idea de que li estaven preguntant sobre això, no són preguntes tipus willingness to pay, quant t'agradaria pagar per no viure en un lloc tan contaminant, no. És totalment que les persones no saben que els estan preguntant això i hi ha una correlació molt forta. Per tant, està clar que també hi ha un problema ecològic i el que passa és que no tenim solució perquè jo només us puc dir que a la gent li agrada molt anar a comprar i li agraden molt els diners. Molt bé, bona tarda a tothom. Primer agrair a l'amic Notívoli i a l'amic Roca per convidar-me a aquesta sessió i als grups de treball d'Economia Marxista i Ecològica i a tothom per la seva presència, aquesta oportunitat de comentar aquest tema interessant i provocador a la vegada. Jo abans de començar i explicar-vos el meu llibre, no? Que són els IPBs que fem a la cambra, no em puc resistir a fer un comentari a l'excel·lent presentació que ha fet l'Ada, perquè m'ha semblat provocativa en part, segur que sí, però en el bon sentit i sobretot molt rica en continguts i en idees, no?
Jo vinc a parlar d'indicadors objectius, ella ha fet molt bé la distinció, no la repetiré, i són molt problemàtics els indicadors objectius. I per tant, la seva descripció, la seva explicació d'un indicador subjectiu em sembla que promet una vinguda no només de recerca, sinó d'aplicació directa a polítiques econòmiques, penso que bastant més ben fonamentada, tot i que imagino que és un camp de treball que encara està a la frontera del seu desenvolupament. Sembla que esteu fent això com a prova pilot i, per tant, encara tot això requerirà un cert desenvolupament. Però com a concepte, el fet d'un indicador subjectiu de felicitat i les derivades en política econòmica, a mi em sembla menys problemàtic, i ho comentaré per què, que no passi als indicadors objectius. Llavors, tot això no resisteixo a fer un comentari amb això que deia, perquè jo fa molts anys va tocar fer, quan estudiava economia a Anglaterra, tot això, un treballet sobre el concepte d'utilitat en economia, com això derivava, com evolucionava, etc. No? Llavors, sentint-la amb ella, és curiós perquè em donava la sensació de que ha reprès una avinguda que va quedar tancada en el desenvolupament de l'economia neoclàssica molt aviat. Perquè els primers economistes neoclàssics estaven totalment arrelats amb una filosofia utilitarista, Jeremy Bentham, i de fet encara aquest substrat encara hi és, i per tant és una certa visió del món i de les coses. John Stuart Mill, Stanley Jevons, i inicialment aquests economistes, quan van desenvolupar les seves teories i van intentar fonamentar tota aquesta estructura impressionant i elegant, no?, dels models d'equilibri general, etc., partien d'un concepte inicial de utility, que li deien, d'utilitat, en termes de magnitud cardinal, no de magnitud ordinal. Per tant, ells buscaven la possibilitat de que la magnitud utility, que inicialment li deien felicity, és curiós, no? Perquè quan un anglosaxó diu felicity, diuen happiness. Felicity és una importació del llatí directament, no? Els semblaria més misteriós o més interessant, però directament s'estaven referint, intentaven o creien que seria possible calcular el volum o la magnitud de felicitat que et donaven les coses d'una forma que fos intercomparable entre persones. I tenien fins i tot un nom per la magnitud, que eren els útils. I van desenvolupar tota una teoria a partir de la magnitud utility com a magnitud cardinal que permetia comparacions interpersonals. Això es va abandonar i actualment el concepte d'utilitat és una magnitud que és ordinal, per tant permet ordenar les preferències, una poma per tres peres, i construir perfectament corbes de rendiments creixents o decreixents d'utilitat, i per tant ens serveix per explicar com es determinen els preus als mercats, per exemple, no? I això m'ha semblat interessant des del punt de vista que retorna d'alguna forma al concepte original de felicity i per tant intenta mesurar d'una forma cardinal i que permet unes comparacions i d'aquí extreure implicacions de política econòmica. Si nosaltres podem mesurar la felicitat, no?, que és el que es pretén aquí, i per tant el benestar en un sentit molt ampli, i ho podem vincular a determinats factors que poden ser objecte d'actuació mitjançant polítiques econòmiques, doncs és, en fi, un instrument molt útil i mai millor dit, no? Els indicadors objectius van per un altre camí. I aquí també, abans de començar a explicar-vos una mica el meu llibre, voldria comentar coses que s'han dit perquè penso que aclareixen el que es persegueix en concret amb el que hem fet nosaltres, el que és i el que no és, el que pretén i el que no intenta assolir de cap manera, no? Aquí s'ha parlat, ho ha fet Notívoli, ha parlat dels indicadors alternatius al PIB. Per mi això és una mena de batalla pel santo grial, no? Intentar aconseguir un indicador alternatiu que funcioni com funciona el PIB, no? De fet, aquí hi ha un cert joc de lletres, perquè PIB, IPB... I inicialment, el mandat dels òrgans de govern, de l'equip de govern anterior, que és qui ens va donar va tenir la iniciativa de tirar endavant aquest projecte dels IPB, realment ells, al seu cap, el que tenien és que poguessin construir un indicador literalment que fos alternatiu al PIB, i per tant cada trimestre quan sortíem en roda de premsa, que les fem de conjuntura, sortíssim a una roda de premsa també cada tres mesos explicant com anava aquest indicador objectiu i agregat. Llavors, tres grans problemes dels indicadors alternatius de tipus objectiu que tenen base en indicadors concrets. El problema primer, i aquest és el menor, el tercer, que és el més important, ho deixo pel final. El primer problema, claríssim, és un problema d'agregació, el problema de com agregues, com ponderes les coses, perquè al final, si tu el que fas és senzillament una acumulació de diferents factors,
un darrere de l'altre, en conceptes que intuïtivament semblen que són vàlids, com la sostenibilitat, tu pots, i després tens una qüestió relativa a l'equitat i una qüestió relativa al consum, etc. I tu vas agregant i aquests blocs sumes i treus una mitjana i què et surt? Senzillament, el resultat és molt poc transparent, perquè la clau és com has ponderat tu cada un d'aquests blocs i en base a què? I en base a què? Seguint quina teoria? Vull dir, què t'està lligant les coses, no? Llavors, la falta de teoria per mi és el, de fet, situar ara seria el tercer, però és el més important. O sigui, el que no hi ha és un fil vertebrador que sigui prou convincent, al meu entendre, com per poder justificar com ponderes tu cada un d'aquests blocs i en base a què. Fixeu-vos que hi ha indicadors, per exemple, l'índex de progrés social de la Comissió Europea, IDESCAT també té una bateria d'indicadors en aquest sentit, el té l'INE, que li diu indicadors de qualitat de vida, el de l'INE, per exemple, que diuen que és experimental i no es difon molt. I aquest indicador és molt curiós perquè et permet a tu, a l'usuari, ponderar com vulguis els blocs. Et dona aquesta alternativa. Llavors, clar, aquí cadascú li treurà el resultat que consideri. Bueno, jo considero, per exemple, que la sostenibilitat és més important o té unes conseqüències molt més transcendents, per tant, ho pondero més. Bueno, això és cada persona. Al final, és un indicador pretesament objectiu que acaba sent subjectiu, perquè depèn de l'usuari com valora, com pondera cada un d'aquests blocs. No? Per mi això és una dificultat bastant insalvable. Bastant insalvable. A mi se m'acudiria, per exemple, quan produir indicadors derivats i amb una certa teoria, però serien molt limitats. No? Per exemple, imagineu una crítica típica al concepte de PIB o de renda. No? Això té una sèrie de limitacions i no està expressant, no serveix per reflectir veritablement el benestar o la felicitat. Evidentment que no. Mai es fa pretendre. Vull dir, el que fa el PIB és un indicador bastant més modest, però molt potent si s'entén i s'utilitza dins del que permet dir i tenir molt clar el que no permet dir. Llavors, se li poden fer dir altres coses interessants si s'utilitza de forma correcta. Per exemple, la renda per càpita no és un bon indicador de felicitat. No, però tu el pots desenvolupar i dir coses interessants a partir d'aquest indicador. Per exemple, la renda per càpita. Clar, una renda per càpita mitjana d'un país, si tu tens una distribució de renda absolutament polaritzada, és una mitjana falsa, no? Doncs agafa la mediana, pondera-la per paritat de poder adquisitiu, pondera-la per altres conceptes relacionats amb la salut, per exemple, pels quali no és el mateix una renda mediana de la població en un país que els quali és el quality adjustment of years, no? Anys de vida a la mateixa qualitat, bueno, pondera-la, llavors et donarà, ja tens una certa teoria darrere, no? De renda permanent, la que pots esperar, etc. I després, si vols, associa amb aquesta renda ajustada pels anys de vida de qualitat i que sigui mediana i, per tant, implica la dispersió de la renda, li pots associar al volum d'emissions contaminants que et genera. I ho fas d'una forma transparent i cada un dels passos et permet a tu seguir què estàs fent. I per tant, el que fas és fer evolucionar un indicador que d'entrada és limitat i, si voleu, fins i tot primitiu, cap a un instrument més sofisticat en el qual tothom entén què estàs dient en cada cas. No? Per tant, això ja expressa una mica el que hi ha darrere d'aquí i la meva visió personal i filosofia de les coses, i jo, dels que creuen que el concepte de PIB és útil. És molt imperfecte, és molt imperfecte i per tant jo entenc que d'aquí X anys evolucionarà i tindrà segur, perquè tot evoluciona a la vida i per tant, per exemple, hi ha crítiques absolutament vàlides, es comentava algunes, em sembla que era el Jordi Roca, no? Com comentava tot el tema de que el treball no retribuït no s'inclou quan tu inclous, per exemple, la producció no agrària per autoconsum, això està és absolutament així, però cuidado perquè tenim comptes satèl·lits del treball femení, bueno, el treball no remunerat, van sortint, va evolucionant i són elements d'imperfeccions en la concepció estadística del PIB que com a mínim poden ser, si no solucionables, minimitzables. I es poden fer coses en aquest sentit. Ara, el que mai farà un indicador com el PIB, mai, és allò que van pretendre els economistes neoclàssics anteriors del segle XIX, quan pretenien que això mesurés la felicitat. Per això estan indicadors com el de l'ADA, que és molt més útil i molt més realista i molt més enfocat al concepte. Això no pretén mesurar el valor de mercat d'un conjunt de béns i serveis i, per tant, és un indicador absolutament parcial. Llavors, quan nosaltres vam construir els indicadors de progrés i benestar, i això és molt important, mai vam pretendre fer un indicador alternatiu al PIB, sinó fer un conjunt d'indicadors que fossin complementaris del PIB i que fessin dues coses, aprofundir i eixamplar.
Aprofundir, què vol dir? Aprofundir dins del mateix PIB. O sigui, donar, amb una roda de premsa de conjuntura, quan expliquem un informe de conjuntura, expliquem les previsions, el que ha passat, són limitadíssims, és una visió superparcial. Ho és perquè estem molt pegats al moment, no? Què ha passat l'últim trimestre, què passarà? Per tant, aprofundir, què vol dir? Mirar variables, una mica, que no són estrictament estructurals, perquè és l'evolució, la dinàmica, a més mitjà termini, mitjà i llarg termini de l'economia, que ens permet tenir una visió més aprofundida del que està passant. No quedar-te només en el puja i baixa de la conjuntura, sinó anar a buscar aquells determinants que són més tendencials i són més explicatius del comportament de fons de l'economia. Això és el que em va interessant aprofundir. I eixamplar. Eixamplar perquè tothom, vosaltres, evidentment els que esteu aquí, l'ADA, quan fabrica, quan produeix, no? L'indicador de felicitat, etc., tots som perfectament conscients de tot el que deixa fora la metodologia del PIB o, fins i tot, l'enfocament econòmic més convencional. No? I, per tant, hi ha realitats de tipus socioeconòmic, etc., que meriten una atenció determinada i que, per tant, meriten que les analitzem en cura i que no deixem fora del focus aquests altres indicadors que ens apropen millor, ara sí, al concepte de benestar que no al concepte més delimitat de PIB. I això és el que hem fet aquí. El que hem fet és això. Un altre element que ha sortit és el tema de l'aspecte normatiu del PIB. Clar, i és un aspecte correcte sempre quan s'interpreti en el que pot donar el concepte de PIB i el que no pot donar. O sigui, per exemple, el tema de les externalitats. No les tenim incorporades en el concepte de PIB. Per tant, tu has de poder treballar. Hi ha anàlisis, hi ha models molt interessants que aquí s'han explicat. Models que incorporen tot el flux circular tenint en compte les matèries primeres i això és enriquidor i això no el concepte és alternatiu. En aquest cas sí que són alternatius per determinat tipus d'investigacions, no? I de polítiques econòmiques fins i tot. Però a l'aspecte del PIB, clar, interpretar-ho que més creixement en termes absoluts és millor, és estúpid, no? Com a mínim parlem-ne de creixement per càpita, creixement del PIB per càpita, com a mínim, comencem a parlar de creixement del PIB per càpita, no? Perquè tu pots dir perfectament un país amb un creixement elevat i el creixement per càpita sigui decreixent. En teoria, això és perfectament possible. De fet, hi ha casos, no? I una vegada entres en el concepte de PIB per càpita, bueno, es pot donar perfectament la circumstància en què tu tinguis països en els quals tinguis un creixement del PIB i, en canvi, el creixement del consum durant un període relativament llarg de temps no estiguis seguint la mateixa evolució. És el cas de l'economia catalana i, de fet, de l'economia espanyola, en la qual el consum privat ha tingut un creixement significativament inferior al creixement del PIB en el seu conjunt. No dic ni que sigui bon ni dolent, perquè, evidentment, el PIB d'avui que no es consumeix serà PIB en el futur que es pugui consumir si s'inverteix adequadament. Però no necessàriament és el cas. Per tant, hi ha aquest tipus de diferències. O, per exemple, i ho comentarem al final, ràpidament, com comentava l'Ada, el tema de la connexió que hi ha entre l'estabilitat del cicle econòmic o una volatilitat minimitzada, no? O el fet que els xocs negatius són perjudicials pel benestar. I automàticament una persona, quan cau a l'atur i quan la crisi és molt... bueno, aquí hi ha un element que impacta en el benestar i que només en la xifra, la magnitud, si tu tens un creixement del 3 i caus el 3, bueno, equilibres, no? Doncs no és així des del punt de vista del benestar. Per tant, amb el PIB tu has de mirar no només l'eficiència, que sigui la productivitat i, per tant, l'augment de renda per càpita, sinó la distribució. Quina equitat s'associa amb aquesta eficiència? Que ja és un tema de valors, o com a mínim, però hi ha instruments que ens permeten mesurar aquesta equitat. I finalment, hi ha un tema d'estabilitat del creixement econòmic, que té unes implicacions, i això ho mirem. Llavors, en els indicadors de progrés i benestar, de fet, al no ser alternatiu, inclouen el PIB i parteixen del PIB per anar més enllà del PIB i retornar al PIB. Llavors, mirar el PIB des d'un punt de vista més qualitatiu. Què vol dir vostè més qualitatiu? Que hem mesurat coses, podem mesurar directament, donar importància a temes com la productivitat, donar importància a temes com l'estabilitat del cicle econòmic, donar importància a qüestions com l'equitat en la distribució de la renda. Però hi fem tota una trajectòria. Ara us explico molt breument, no vull passar-me de temps, no pretenc explicar-vos, perquè és una presentació molt llarga, que de fet està per consulta, nosaltres no la fem mai en roda de premsa, sinó que entrem en aspectes concrets, però que us quedi una certa idea de quina és la lògica darrere d'aquests indicadors. Llavors, a veure, ui, m'he passat. Comencem per aquí. Aquí teniu que hi ha quatre blocs.
Llavors, aquí, jo no pretenem que sigui una teoria ben articulada del benestar o del progrés en absolut, però hem volgut donar una certa ordenació que tingués un cert sentit. I, per tant, aquí veieu que hi ha quatre blocs, un bloc que diu progrés, un altre que diu benestar, un tercer que diu sostenibilitat i un quart que és la qualitat del creixement. Comencem pel primer, progrés. La idea del progrés és que ha de servir per alguna cosa. El progrés pel progrés no ens interessa. Ens interessa el progrés per què? Perquè ens aporti benestar. I aquí vaig directament al terreny més de l'ADA, no? I per tant hem de veure fins a quin punt això realment és així. I el benestar ha de ser sostenible en el temps. Ha de ser sostenible des de tres punts de vista, almenys, no? Que és sostenible socialment, per tant són temes d'equitat. Equitat que no és només equitat en la distribució de la renda, és equitat generacional, intergeneracional, i és equitat de gènere. I sostenibilitat també des del punt de vista ambiental. I aquí entra tot el tema de les externalitats, etc. No? I finalment, tot això s'acaba conjuntant en el concepte aquest de qualitat de creixement que he comentat al principi. Aquí he partit del PIB, fixeu-vos, tornem aquí i fem un repàs i diem, bueno, què hem après d'aquí? Hi ha equitat en la distribució, hi ha eficiència, entesa en determinats sentits, i tot això, al final, aquí diu resiliència. En realitat seria la naturalesa o l'estabilitat del cicle econòmic que comentava l'Ada. No és una altra cosa, en realitat, el que busquem aquí. Jo faré un repàs ara molt ràpid, només perquè veieu el tipus de coses que hi ha aquí dintre. No? Llavors, fixeu-vos, primer és el progrés. Progrés, hi ha tres tipus de progrés que estan absolutament lligats entre si. Hi ha el progrés econòmic, que seria el concepte de PIB, hi ha el progrés social, que seria l'educació, que és un factor que determina en bona part l'evolució del PIB, però no és només un factor determinant del PIB, és un factor determinant de la mobilitat social. Per tant, també és indicatiu de progrés social. I finalment, dins de l'apartat de progrés, hi ha progrés tecnològic, que evidentment també és un factor determinant de l'evolució del PIB, però no només, també és un factor determinant de la qualitat en el creixement d'aquest PIB i del creixement de la renda per càpita. Llavors, aquí sempre, quan, no sempre, però en general, fem dos tipus d'aproximacions, que les teniu aquí i aquí. I, per exemple, quan tractem del progrés econòmic, que seria la més convencional, que és el tema del PIB, quan deia que volíem aprofundir més enllà del que fem en informes de conjuntura, és que volem tenir un instrument que ens permeti valorar l'evolució a llarg termini de l'economia en el seu conjunt. I, per tant, aquí m'ha agafat el PIB per càpita, abans ho comentava, fixeu-vos, no, ni ens hi fixem en el creixement del PIB, mirem directament el PIB per càpita, i en euros constants, en aquest cas, ho comparem l'evolució en el cas de l'economia catalana al llarg del temps. Fixeu-vos en aquesta tremenda volatilitat, aquesta muntanya russa, que ja ens diu que alguna cosa, alguna certa manca d'estabilitat en el cicle hem tingut. Lògicament, el període 2020 és la pandèmia, i això s'ha de descomptar, però al final ens permet veure, hi ha hagut un debat interessant darrerament, abans de fet, va començar abans de l'estiu i ha continuat amb una declaració del Cercle d'Economia dient que, bueno, que no hi ha hagut increment de, no hi ha hagut convergència amb Europa i tenim un estancament en termes de PIB per càpita. Clar, això depèn on ho miris, no? Si tu compares, per exemple, la punta de la bombolla del 2007, la compares amb el 2023, pràcticament t'has quedat igual i diries que no hi ha hagut increment de la renda per càpita. Si fas una comparativa des del moment en què ens integrem en la zona de l'euro, el 1999, i el 2013 ja baixant la moneda i ho mires fins al 2023, aquí el que tens és que hi ha hagut un increment del 12% del PIB per càpita a preus constants a Catalunya, que implicaria més o menys, seria equivalent a un augment acumulatiu d'una taxa del 0,7% any rere any. No? Per tant, depèn com ho miris, el que comparis. No? I l'altra cosa que mirem, per exemple, ho dic perquè això és el patró que seguim amb molts indicadors, és que ens comparem amb el que diem el nucli europeu de països que de cinc països, que són França, Alemanya, Itàlia, Països Baixos i Bèlgica. Són aquests cinc països, la Carolíngia, no? L'Europa de Carlemany. Per què? Per evitar també que estiguin contaminats per petits països que van d'incorporar, sigui la zona de l'euro, Unió Europea, i que al final, en fi, tenen un comportament totalment diferenciat. Aquí ens comparem només amb aquests. Llavors, la línia de color blau seria la comparativa amb aquesta mitjana ponderada de la UE5 i aquí veiem si hi ha hagut o no convergència o divergència, que ha sigut el gran tema de debat. No? Hem convergit, hem divergit i què ens passa? No? I per quin motiu? Bueno, i aquí el que tenim, fixeu-vos, és que la lectura doncs, seria un cert estancament si ens comparem amb el 2000, però fixeu-vos que, per exemple, el document del Cercle parlava del 2007. Clar, si tu compares amb el pic de la bombolla, quan estaves amb un PIB per càpita, que en aquell moment no era sostenible, el que hi ha hagut és una divergència a pitjor
A la pràctica, si descomptes el cicle econòmic, segurament hi ha un estancament moderadament a la baixa. O sigui, no hem convergit ni tampoc hem divergit de forma molt clara. Llavors comencem per aquí, aquí quan expliquem, parlem d'això, de PIB per càpita, no? Però no ens quedem, llavors anem a l'educació, no? Llavors anem als factors, que d'alguna forma ja dic, són determinants de la progressió del PIB, però en si mateixos són determinants de coses com la mobilitat social. I per tant tenen un valor en si mateixos, i segurament hi ha una correlació molt elevada entre el grau de felicitat i el nivell d'educació més enllà del que t'està captant, t'està capturant el concepte de PIB, no? I bé, aquí fent tot un conjunt de selecció d'indicadors en la qualitat d'aquest ensenyament, etcètera, etcètera. Ja dic que jo no em pararé aquí, vull dir, la taxa d'atur depèn del nivell educatiu, com el gap salarial, la salut per hora també depèn del nivell educatiu, etcètera. I això, la forma com funcionem, quan fem les rodes de premsa, és que no passem tot el CPB, sinó que de forma periòdica focalitzem en un tema concret i per tant fem una selecció d'indicadors que ens permetin arribar a conclusions concretes de política econòmica. Nosaltres, el servei d'estudis és un servei d'estudis i per tant no estem a la frontera del coneixement ni molt més ni ho pretenem. El que pretenem és dir coses perquè passin coses, no? I per tant utilitzar en la mesura del possible les eines de l'anàlisi econòmica per donar orientacions i posicionaments en temes de política econòmica. En aquest cas, per exemple, el tema de l'educació, que respon a un monogràfic que vam fer, això és molt elemental. El que vam fer és, en el cas de Catalunya, si estigués alineada amb altres països europeus, tenint en compte el seu nivell de PIB per càpita, teòricament, clar que és un artefacte estadístic bastant elemental, no? Quin és el gap que existeix, no? En aquest cas, en l'educació pública per alumnat universitari, i per tant podem fer un càlcul, no? Si ens comparéssim amb la UE5, quan ens faltaria per gastar el mateix? Clar, quan fem el monogràfic, expliquem moltes més coses i diem, tant o més important, de fet, més important que el que gastem és com el gastem. Per tant, no és una qüestió només d'abocar diners, no?, amb el sistema educatiu, és una qüestió de quin sistema educatiu tenim, que tingui una progressió, que tingui una perspectiva de llarg termini, no podem canviar el model i donem unes recomanacions de caràcter qualitatiu que aquí no teniu, que estan a cada monogràfic. Això és perquè veieu la lògica del que anem fent, no? Llavors, el progrés tecnològic, fem el mateix, etcètera, etcètera, i passem al bloc de benestar. El bloc de benestar, la salut, no?, que comentava l'Ada, que està molt correlacionada, però aquí l'entenem, seria un element a tenir en compte, no? En tema d'esperança de vida, etcètera, i aquí entrem en el tema de salut i col·loquem tot un conjunt d'indicadors que ens parlen de la qualitat del sistema sanitari. La qualitat expressada, per exemple, en pacients en espera, expressada en la dificultat o el dèficit de metges de família i pediatres, però és una infermeria que acaben impactant en molts indicadors de qualitat del sistema sanitari i, per tant, de benestar dels pacients atesos pel sistema, no? I aquest seria una mica el que fem aquí, no? I això, com hem fet abans en el cas de l'educació, en el cas de la sanitat, al final, bueno, quan va fer el monogràfic dedicat a la sanitat, vam poder fer també aquesta comparativa i dir Catalunya té un PIB per càpita que és el que és, la sanitat és una variable, un tipus de demanda que tenim que és creixent en la renda per càpita i per tant, si ens comparéssim amb països que siguin relativament homogenis en la comparativa, tenint en compte el nostre nivell de PIB per càpita, quin seria el nivell de despesa sanitària per càpita que ens correspondria. Ja dic que això és molt elemental i és el que ens permet captar també l'atenció dels mitjans, posar una xifra, que hi van sortir 5.000 milions d'euros. De fet, el Guillem López Casasnovas va fer un estudi anterior i li sortia una xifra similar a una metodologia molt més sofisticada, però que en el fons el que t'està dient és no estem invertint el que ens correspon pel nostre nivell de desenvolupament econòmic a Catalunya en aquest moment, però a continuació diem, però fallen moltes altres coses, no és només una qüestió d'abocar diners, l'exemple americà és claríssim, no? Vull dir, l'esperança de vida als Estats Units és bastant més baixa i els qualis, no?, el Quality Adjustment Life Years encara més, i en canvi l'aportació econòmica que es fa en aquest sector és gairebé del 15% del PIB, no? Llavors, el benestar, salut, però serveis públics, això també ho comentava l'Ada, tot el tema dels serveis públics com a també element que cal diferenciar. Lògicament, els serveis públics, aquest concepte de serveis públics és el consum públic. I això és part del PIB. El PIB té un concepte que es diu consum públic. Ara no l'explicarem, si algú té interès, el comentem a la part de debat. Però és un concepte que al final ve a ser el valor afegit per la part de la despesa pública que es fa en espècie. Sanitat, educació, serveis socials, també administració pública, etc. Llavors, això, mirem què està passant i mirem, en el cas de Catalunya, en un període molt llarg de temps, com ha evolucionat en termes de paritat de poder adquisitiu i ens comparem amb Europa. Llavors,
Què ens serveix per dir això? Perquè, clar, quan mires només un trimestre no veus res. Has de mirar-ho una mica en perspectiva. Llavors, el que veus aquí és que hi ha hagut una progressió que s'ha aturat els últims anys molt ràpida, perquè veníem, i aquí es veu a l'altra pantalla, veníem d'un nivell comparatiu amb el conjunt de la UE5 molt, molt per sota, molt més que en el cas del PIB. En el cas del PIB passava un 90 i pico, aquí estem a 70 i pico. Per tant, hi ha un gran diferencial, veníem de molt a baix. I mirem el consum privat. El consum privat abans ho deia, vull dir, el PIB per capita ha augmentat en el període 2000-2023. Ho miris com ho miris, però al principi al final hi ha hagut un petit augment, bueno, un petit augment, un 12% acumulat, no?, al llarg del període. Aquí hi ha hagut un decreixement, o sigui, el nivell del consum privat mesurat en paritat de poder adquisitiu en euros constants, a Catalunya està per sota del que estava l'any 2001. I aquí fent tot un conjunt d'explicacions interessants que tenen a veure, per exemple, una part de l'explicació és que el PIB ha de sumar 100. Si el consum públic està dins del PIB i el consum privat també, alguna cosa ha de cedir. Si han tingut un increment més ràpid que l'increment del PIB en el cas del consum públic, alguna cosa ha d'absorbir. Per tant, hi ha hagut una certa substitució entre consum públic i privat. No, però no és l'única de les raons. També caldria mirar el tema salarial, en el cas del consum privat. I aquí ho mirem al final. Jo no vaig gairebé de temps, em sembla que ja he estat gairebé 20 minutets i no em vull estendre més. Per tant, només passaré ràpidament aquests conceptes, entrem en temes de sostenibilitat, en temes d'energia, això ens serveix per fer un estudi monogràfic de quan caldria invertir a Catalunya per aconseguir convergir amb l'objectiu d'emissions zero al 2050 i teníem una xifra concreta que no vol l'exactitud, el que vol és conscienciar i dir, és un problema important i si ens ho creiem, com diuen els anglosaxons, put your money where your mouth is. I per tant, bueno, ha de fer la inversió corresponent en el temps que ens pertoca si creiem que això és viable, no? Etcètera. Llavors, hi entrem en el tema de sostenibilitat. Passem del tema, primer començant per la social, el tema del Gini, la desigualtat, la pobresa, mesurada l'equitat generacional, en diferents indicadors, vam fer un monogràfic del tema explicat en diferents, i l'equitat de gènere, que també l'expliquem, ja dic, ara aniré ràpidet. I arribem al final. Al final és el bloc final en el qual entrem a la qualitat del creixement. Bueno, llavors, aquí fixeu-vos que hi ha dos elements. Un seria el tema de l'eficiència. Bueno, comencem pel tema de l'equitat. L'equitat seria el salari mitjà per hora. Fixeu-vos que pràcticament està estancat. El salari mitjà a Catalunya, traient el que és l'evolució, el comportament dels cicles econòmics se va amunt a l'alça i a la baixa, en realitat, mesurat del principi al final del període, pràcticament s'ha quedat igual. I això contrasta amb el fet que la productivitat, que seria el PIB per hora, en termes en euros constants, sí que ha augmentat un 12%, que és equivalent a l'augment del PIB en termes per càpita. No? Per tant, aquí alguna cosa ha passat. I és interessant donar explicacions, no? Que no faré aquí. De fet, va haver una conferència al Janet House, molt interessant, aquells em sembla que la podeu recuperar, que tingueu interès en veure aquesta dissociació o aquesta divergència entre el comportament dels salaris i el comportament de la productivitat. Bé, això seria el cas de Catalunya, que fa temps que ho veien, no?, que anaven a això. I al final tot això ho fem convergir amb aquest indicador dels costos laborals unitaris nominals, que al final és posar en relació el salari amb la productivitat. Llavors, aquí per què ho posem? I per què és interessant? Perquè tampoc entrem en qüestions distributives, en aquest aspecte. Hi ha un element, evidentment, de competitivitat, no?, que s'ha d'explicar, però bàsicament aquí, si us fixeu, el que hi ha és allò que comentàvem dels cicles econòmics, no?, de com el cost de valor unitari nominal, que quan augmenta tu perds competitivitat i quan baixa tu la recuperes, la línia de color vermell, que és molt més estable, la tendència és molt més uniforme, correspon al cor de la Unió Europea a 5, no?, i en canvi la línia de color blau seria del cas de l'economia catalana, que és ciclotímica, i aquesta muntanya russa, no? I aquesta muntanya russa què significa? Que tu perds competitivitat, fixeu-vos, del 2000 al 2007, de forma accelerada, i per tant no és només una qüestió de bombolla immobiliària, és que tenies que recuperar una competitivitat perduda quan tenies un dèficit exterior brutal i per tant això estava condemnat a no ser sostenible. I l'efecte de la depressió salarial d'aquella època, en bona part, va estar molt lligat, no?, amb aquesta necessitat de guanyar competitivitat amb un bloc monetari com és la zona euro, no?, que és el que va efectivament succeir i això ha deixat marques, ha deixat cicatrius. Ha sigut molt problemàtic. No? Es torna a recuperar una altra vegada a final del període, però d'aquí la importància no només de quedar-te amb el fet de dir bueno, augmenta el PIB un X%, no, com ha augmentat aquest PIB? Com ha afectat aquest augment del PIB de forma qualitativa? Perquè si tu augmentes d'aquesta manera tens un problema. El tens com a economia i el tens com a societat. I aquest tipus de reflexions és la finalitat d'aquesta bateria, que aquí acaben, d'indicadors de progressió i benestar, que repeteixo, no és un indicador alternatiu al PIB, sinó indicadors complementaris per aprofundir en la mirada i per eixamplar-ho. No? I per tant mirar altres aspectes importants des del punt de vista del progressió i del benestar. I amb això ja concloc. Gràcies.
gràcies per aquestes dues intervencions tan interessants. Sí que heu tocat moltíssimes coses i a més han sigut totalment complementàries, no? O sigui que em sembla que no ha pogut ser millor l'elecció de les persones, amb els temes que heu tractat, i a part de molta informació concreta, els dos heu donat moltes reflexions de fons, i ara obrim debat de comentaris, preguntes, el que vulgueu. Jordi. Pensat amb aquesta sessió. Bueno, jo començaria pel final, els indicadors de progrés i benestar. Al final no els agregueu de cap manera, o només és una bateria, diríem, perquè el problema, la ponderació, com has dit, ho veieu complicadíssim, no? No els agreguem. Hi va haver un debat important en el qual, de fet, el conseller assessor de la Cambra hi havia en aquell moment l'Ada i el Jordi. Vull dir que és un tema que ha de sortir. I es va comentar amb el grup i es va decidir amb una certa unanimitat que l'agregació era al final contraproduent. Tenia més costos que beneficis, no? Primer, jo crec que és la manca de transparència, no? Vull dir, com ponderes en base a quina teoria o quins arguments utilitzes per fer una ponderació dels diferents blocs que hi ha aquí dintre, no? És realment difícil si no tens darrere un cert fil conductor molt clar que et permeti fer una ponderació coherent, no? I per tant es va decidir no fer-ho i per tant ens allunyem de la majoria d'indicadors que existeixen de tipus objectiu. I aquests indicadors, quan fan l'agregació, també hi ha una altra diferència important que no he comentat. L'equip de govern volia sortir cada 3 mesos. Per tant, volia dir, per què? I té sentit, perquè deien, escolta, és un tema que sempre estem amb el tema del PIB i els indicadors complementaris del PIB no tenen la mateixa exposició pública, no? Per tant, fem-ho trimestral. Clar, intentar fer la majoria d'indicadors d'alternatius o de benestar que existeixen són anuals i són indicadors, la majoria dels indicadors que tu pots utilitzar són de periodicitat anual i, a més, estan molt poc actualitzats. Per exemple, l'indicador de la Comissió Europea, l'última versió em sembla que va ser el 2022 i eren dades que venien del 2020 o anteriors. I ho ha fet dos. I l'han fet cada 4 anys. Vull dir, l'anterior va ser 4 anys anteriors. En fi, el de l'INE sí que és més periòdic i també IDESCAT ho fan donar, però també són anuals, no pretenen ser trimestrals. Per tant, l'agregació i la periodicitat van ser qüestions que ens obligaven, perquè ha sigut encara molt més complicat fer un índex sintètic actualitzat trimestralment. Jo no sé què significaria realment, no? I per tant, sí, la resposta és no, ni ho vam intentar. Tenies alguna cosa més, tu? Bueno, l'índex de desenvolupament humà sí que intenta, no? Sí, sí, és el que he dit jo. No, la majoria d'indicadors no ho intenten, ho fan. Però ja dic, abans he comentat, l'indicador de l'INE, de qualitat de vida que li diuen, ells el que et diuen és, nosaltres agreguem, i tu, usuari, ponderes, et deixen la llibertat de fer les ponderacions que tu consideris a l'utilitzar aquest indicador, perquè ells reconeixen que aquesta ponderació finalment hi ha un element purament arbitrari o subjectiu, no? I estàs amb un indicador que seria tan subjectiu com... Molt bé, moltes gràcies. Per Amir? Després tu? Sí, i jo... Aquests indicadors com el Human Development Index o l'ESCW que agreguen, jo sempre els dic que és una mica la primera generació, perquè es basen en el PIB i el que fan és substraure i afegir, no? I tots els indicadors objectius de segona generació, el que comentaven ara ell o el Better Life Index, tots aquests ja són multidimensionals i no agreguen, perquè ja la partida és molt diferent. Sí, jo tinc un comentari per l'Ada i després una pregunta per algú dels dos, no sé qui. La primera és, preguntem a les persones quin és el grau de satisfacció en la seva vida, suposo que el període de temps considerat és el momentani, és a dir, s'està preguntant quin és el seu estat d'ànim aquests últims temps. Per dues raons ho dic. Primera, perquè
pel que jo he llegit de psicologia, quan fas preguntes difícils, vostè és feliç, la gent automàticament ho tradueix a dir com es troba, quin és el seu estat d'ànim. I llavors és normal que, atès que només una petita part de la població potser ha tingut un ensurt aquelles últimes setmanes, doncs els indicadors siguin bons, entre 7, 8, etc. Val? Excepte quan hi ha una crisi com el 2009, 2010, amb molt d'atur, llavors evidentment s'ensorra. Per tant, aquesta qüestió temporal és el que voldria preguntar-te. I després una consideració pels dos. Aquests últims 4 anys, a casa meva, i poso un exemple personal, he consumit de mitjana cada any 5.000 kWh d'electricitat. El 2019 en consumia 4.000. Què va passar a principis del 2020? Doncs que vaig posar plaques fotovoltaiques i una bona bateria. De manera que, si el consum elèctric és un indicador més o menys de benestar, en el meu cas he passat d'un consum a la xarxa 4.000 kWh a l'any a 750. Per tant, el meu benestar ha disminuït, perquè pregunto, algú recull aquesta qüestió de l'autoconsum fotovoltaic? Perquè és molt important i afectaria no només la valoració del PIB, sinó la implicació sobre el benestar. Gràcies. En relació a la pregunta de la temporal, normalment nosaltres les preguntes que fem servir per fer aquests anàlisis ens basem en unes que pregunten, per exemple, què tan satisfet ha estat amb la seva vida al llarg de l'últim any. I s'intenten posar cap al final del qüestionari. Després hi ha altres preguntes que correlacionen molt amb aquesta, que és, se sent vostè feliç, està tranquil, pensa que la seva vida val la pena, però aquestes preguntes no les fem servir, tot i que correlacionen bastant amb aquesta. I després també hi ha totes les preguntes de salut mental, que són indicadors també de salut mental que també correlacionen, però són temes una mica diferents. I la que nosaltres fem servir és la, agafant tot en conjunt, com diria vostè que està satisfet. I, com deia, intentar agafar la que està més al final del qüestionari en què l'individu ha anat sobre els teus d'això. L'exemple que heu posat del mur de Berlín és que és paradigmàtic i és molt a curt termini. Si el tipus de canvi era un marc occidental per 10 orientals i en Kohl va decidir un a un, de cop i volta hi havia una capacitat de despesa espectacular. Però anys després hi havia atur, hi havia queixes perquè hi havia alguns serveis que s'havien de pagar i l'extrema dreta, l'Alemanya oriental antiga, és on més... Per tant, clar, en el pas del temps ha de ser sempre una anàlisi a curt termini, és clar. Bueno, es fa cada any el que es fa és seguir la gent, no? I a l'Europa de l'Est, per exemple, es veu moltes coses. Hi ha, per exemple, molts estudis que veuen que al principi, quan van caure totes les economies comunistes, la gent, hi havia molta desigualtat, per exemple, i molt atur, però això no afectava molt negativament a la gent, perquè la gent pensava, bueno, això és un cost transitori i ara em tocarà a mi. I clar, passaven els anys i a ells no els hi tocava, no? I aleshores comença, per exemple, a tenir un impacte molt més negatiu. Vull dir que hi ha evolucions al llarg del temps, eh? I el tema de l'energia és una qüestió d'eficiència energètica, no? O sigui, la gent, si som més eficients energèticament, doncs la gent serà, evidentment, tindrà el nivell de... El que nosaltres mirem és si tu tens capacitat per escalfar la teva casa o si tu tens capacitat per poder cobrir les necessitats bàsiques, però no preguntem el consum. No, però em referia si algú recull aquest fet que cada cop anirà més. No és com... En Jordi ha parlat del tema de l'autoconsum agrari, però és que això no és res en comparació amb el que pot ser l'autoconsum fotovoltaic i eòlic, en algun cas. En aquest cas, aquesta pregunta que fas, que és molt atinada, però la persona que està a la sala que millor la podria respondre la tens darrere teu, que és el Xavier Quadras. Dic jo, millor, entenc jo que ho farà millor ell que nosaltres, que és el director. Xavier, no havies de vingut, has vist quina ensarrona que... Perquè jo, sincerament, jo desconec com es mesura el consum fotovoltaic de les llars, si és que es mesura dins del PIB, i és segur que serà una magnitud, una variable creixent exponencialment durant un temps, no? Per tant, sí, no sé. Bueno, en aquest cas, jo crec que estimacions del consum, de l'autoconsum a nivell de Catalunya o a nivell de diferents llocs, existeixen estimacions. El que no sé, i jo precisament me recordo haver-lo preguntat a algú i no m'ho va aclarir, dins de les normes internacionals de comptabilitat nacional, què es diu d'això? Perquè en el cas, per exemple,
de la producció agrària d'autoconsum, que aquí és poc important, però en alguns països és extremadament important, la metodologia diu que això sí que s'ha d'incloure. En el cas, per exemple, de que una es fabrica, construeix la seva pròpia casa, també s'ha d'incloure valorat a preus de mercat, clar, el que costaria, diguem-ne. No? I en el cas d'autoconsum fotovoltaic, lo lògic, jo crec, seria que es comptés, igual que es compta aquesta autoproducció, segons una mica la filosofia que domina a les normes internacionals, però ho ignoro. Seria lo lògic. Primer estava el Xavier, perdona, el Xavier Farriols, i després tu, que havia aixecat abans. Seguim, gràcies, no? Eva. Jo també felicitar els dos perquè ha estat interessantíssim. I tenia una sèrie de coses, però ens centrarem en una, pensant en l'Ada, perquè l'Ada ha parlat d'elements subjectius i jo volia parlar d'ètica, per tant, doncs, pot estar per aquí. Aleshores, el tema és el següent. Si pensem en el canvi climàtic i el progrés, doncs aleshores doncs hem de pensar que el canvi climàtic, si no surt una revolució tecnològica diferent en aquest moment que no existeix, portaria a menys consum, portaria a menys producció, portaria a més atur, a una valoració de la governança d'aquest atur doncs, per part dels ciutadans respecte als polítics, i d'alguna manera crear una mica de dilema ètic, perquè és clar, si tu dius com a ciutadà que vols comportar-te èticament per les generacions futures, doncs per un cant voldràs que l'economia vagi per aquí, i si tu vols que el teu veí treballi i els teus familiars treballin i tothom treballi, voldràs que l'economia vagi per allà. Aleshores, clar, tu parles d'empatia, de temes de subjectius, de tenir en compte el que els veïns, el que... Llavors, pregunto simplement, aquest tema, ja heu pensat, influeix, com el tracteu, si és que el tracteu? Gràcies. Bueno, aquesta pregunta tan fàcil, el que deia, o sigui, el que està clar és que si hi ha un problema... Les decisions que pren la gent les pren a nivell individual, i el que és obvi és que la gent no està prenent les decisions que faran que l'energia es redueixi i que el consum es redueixi. Això és un fet. Llavors, l'elasticitat de la demanda d'electricitat és molt inelàstica i segueix sent molt inelàstica i no baixa. La gent li segueix produint plaer, consumir i guanyar diners. Per tant, i la gent no crec que tingui gaire, quan ell pren les seves decisions polítiques o de consum, clarament no tenen gaire en compte les generacions futures, o les descompten molt, també podria ser que les tinguessin molt en compte però els tinguessin un pes molt petit. No? Aleshores, bueno, és un tema que és de difícil solució. Jo penso que tal i com estan les coses no hi ha molta marxa enrere. Jo crec que hem arribat a un punt de no retorn de fa molt de temps. Aleshores, bueno, és que ja m'agradaria poder fer alguna cosa, no? Però no penso que hi puguem fer massa res. Un dictador no el volem, no? Per tant, hem d'assumir que tothom va votar i que la gent vota lliurement. I aquesta és la cosa, no? Sí, jo volia fer referència al tema, sobretot a l'Ada, va dirigir la pregunta, de que fins a quin punt en aquesta sensació de benestar que mesureu d'alguna forma objectiva, parcialment i subjectiva amb una petita part, intervenen els mitjans de comunicació, o sigui, la premsa, la televisió, la ràdio i les tendències polítiques, jo crec que provoquen un estat de benestar o de no benestar en la població, que si es té en compte a l'hora de fer aquestes avaluacions per part vostra, i si ho teniu més o menys en consideració, o és un tema a part que es considera independent, és una variable independent, evidentment, del benestar directe, però bueno, d'alguna manera crec que influeix. No? I en quant al ponent de la cambra, perdona, que no recordi la vara, doncs era que aprofundissis una mica en el tema de la productivitat i el valor afegit en el PIB o en el que tu estudies com a PIB. Gràcies.
Sí, a veure, hi ha diversos articles que el que fan és mirar quin és l'impacte que té al teu entorn. La premsa no és el que més es mira, tot i que el que comentava de la transparència una mica també anava en aquest sentit, no? Que l'accés que tens a saber, no? Tot el tema de l'Instagram, hi ha hagut molts articles que han mirat quin és l'impacte que té l'Instagram a la gent jove, com es diferencia entre l'impacte que té segons el teu gènere, etc. No? És la premsa moderna, no? Per dir-ho d'alguna manera. Aleshores, sí que hi ha alguns estudis que miren això, quins són els teus models de referència i com els teus grups de referència canvien i quin impacte negatiu té això sobre la teva felicitat, etc. Si fas un consum passiu o actiu d'aquests, com es diu això, d'aquesta xarxa social, si és actiu, és positiu, si és negatiu, etc. No? Això sí que s'ha mirat, però la premsa en concret, jo no conec cap estudi, però sí això. Després, el que sí que influeix a l'entorn, influeix en moltes coses. Si tu mires l'impacte de la gent, no? Les emocions que la gent té al llarg de l'any, bueno, doncs, si guanya el teu equip de futbol, quan hi ha les eleccions es veu que puja molt. De fet, hi ha una transparència que no he posat, però hi ha estudis que el que fan és miren a Twitter paraules positives, paraules negatives, i mires com va canviant. No? Hi havia un article a Mèxic, doncs, quan Alemanya perd Mèxic, pum, va cau tot, no? Quan hi havia aquella pel·lícula mexicana que va guanyar l'Oscar, no em recordo com es deia, pum, no? Tota la felicitat puja, però això són coses molt immediates. I després, amb temes de satisfacció amb la vida, sí que es mira la correlació que hi ha amb les institucions. I aleshores el que comentava, no? La gent que viu en estats més democràtics està més satisfeta, més confiança amb els polítics, més satisfacció, més cohesió social, també porta molta més satisfacció. En aquest sentit, nosaltres no hi guanyem gaire amb això. Descentralització, per exemple, la descentralització podries pensar que té una part eficient, no? Perquè t'acomodes a les preferències de les persones, però té una part que és ineficient perquè produeixes a nivell més local, però en canvi la descentralització, per exemple, incrementa la felicitat de les persones. Democràcia directa, això s'ha mirat en temes amb Suïssa, per exemple. Vull dir que sí que hi ha diversos estudis que miren a les institucions i quin impacte això té sobre la teva felicitat, i tot el que trobes és més o menys el que et podries imaginar. A veure, en el tema de la productivitat fent un tractament molt elemental, des del punt de vista, i el fem per un motiu molt concret, un tractament veritablement aprofundit de la productivitat tindria en compte el que diuen la productivitat total dels factors, no? I per tant separaria, no? El que és la contribució del factor capital i miraria el que és el progrés en general, tècnic de la societat. Això no ho fem per un motiu molt concret, primer perquè és complicat d'explicar en un entorn de mitjans de comunicació, però sobretot perquè al final hem seleccionat tres indicadors que entre si són molt complementaris i ens diuen una cosa molt concreta respecte de, no només de l'eficiència, que seria la productivitat, sinó també del repartiment dels guanys d'eficiència en termes d'equitat. Llavors, el que fem servir com a productivitat és el que es diu la productivitat del treball, que seria en aquest cas tan senzill el PIB a preus constants per hora treballada. I la idea és, al final diuen el dictum, no? Que a llarg termini la productivitat ho és tot. Bueno, ho és tot en termes d'eficiència, no? Del sistema econòmic, i sempre hi hauria el dubte de dir, bueno, però a cost de què, per exemple, quin volum d'emissions, no? de gasos efecte hivernacle implica aquest augment del PIB, del PIB per càpita. No? Però seria una qüestió que tractem per separar. Llavors, quan mirem el tema de la productivitat del treball, el posem en relació, que és el PIB per hora treballada, a preus constants, amb el que és el salari real, que és el salari també a preus constants per hora treballada. Llavors, amb una economia equilibrada que tingués un creixement harmònic, en principi esperaríem una distribució estable de la renda, no? Entre els factors capital i treball. Quan tu tens una evolució divergent entre la productivitat del treball i el salari real, automàticament la implicació necessària és que el repartiment de la renda entre treball i capital no és estable. No? I si tu tens un creixement del salari real, que en aquest cas que hem vist, cas de Catalunya, un estancament del salari real i un creixement, encara que molt modest de la productivitat, és positiu, el que tens és una pèrdua de pes de les rendes del treball en la renda del conjunt del país. No? I això ho lliguem amb el concepte de cost laboral unitari que lliga el salari amb la productivitat, encara que sigui el salari nominal en aquest cas. No? I és per això que hem fet aquesta selecció d'indicadors. Al final el que volem explicar és la importància de guanyar en eficiència. Si tu vols repartir, primer has de crear, has de generar. La qüestió
Bessona, que l'expliquem en un punt anterior, és que has de generar de forma sostenible, per tant que no sigui no contaminant, però tu has de generar riquesa per poder-la repartir. I per tant, aquesta riquesa que generes, al final la pregunta és si l'estem repartint d'una forma que és equilibrada, no? Al llarg del temps, tendencialment, descomptant el cicle econòmic, perquè sempre hi ha moviments, no? I és el que expliquem aquí. Després el tema de la competitivitat. En una economia oberta, si tu tens una desviació dels salaris en termes nominals respecte de la teva productivitat molt divergent respecte dels països del teu entorn amb el qual tu comparteixes divisa, moneda, doncs tens un problema, i que és el que van tenir. I per tant, això és la funció que serveix aquest concepte en aquests indicadors concrets. Bé, moltes gràcies per les seves intervencions, i jo voldria fer una crítica constructiva, tant ecologista com feminista, al PIB. El PIB és redistribució, parla ens informa sobre el benestar social, però ens hauria d'informar també sobre la conservació de la natura. Això seria la crítica ecologista. I la crítica feminista seria que la equitat entre gènere masculí o gènere femení és un tema polític. Per exemple, amb els metges, la feminització de la professió dona lloc a salaris més baixos. O sigui, sempre ara hi ha el tema, no solament el tema de la bretxa salarial entre homes i dones, sinó també és que els homes, quan són minoria, doncs ja perden els seus drets i es compara amb les dones, no? I llavors perd el valor adquisitiu de la feina, no? I llavors això, si parlem de benestar social i de s'ha de reflectir en el PIB, no? Res més, gràcies. Algunes paraules més, si us sembla, i després recollim, jo volia fer també un petit comentari, i després recollim les respostes finals, no? Perquè ens queda molt poc temps. Que si es plau, parauletes curtes, si pot ser. Sí, jo un parell de preguntes, alguna pregunta per l'Ara. Dues coses. Una, que anava en la línia que abans s'ha dit. És evident que la construcció del sentiment del benestar, no? de ser feliç o no, té un component individual, però també té un component, diríem, cultural i col·lectiva. I, per tant, el que una mica és el que un se sent feliç també és en funció del que un espera que, o considera que pot ser feliç. Això se té en compte, o aquesta construcció social del que és la felicitat en aquest tipus d'estudis, o afectaria? I la segona qüestió és, se contrasta aquests indicadors de felicitat amb algun tipus d'indicador objectiu que mostri si realment aquesta felicitat és, diríem, sentida o real, no? Per exemple, la taxa de suïcidi, no? Vull dir, podem tenir una societat, o altres que no sé quins poden ser, però que permeti veure si la gent el que està expressant alguna cosa, però que després realment diguem, mostra la seva realitat, o simplement és una construcció més, diríem, sense tanta base, no sé. Si us sembla bé, com que hem d'acabar a les 8, si hi ha una o dues paraules curtetes, la recollim, i després parlen l'Ada i nosaltres podem dir també. Una pregunta molt concreta. Vale. També si... Sí, doncs sí. Endavant. Bueno, a veure, és una pregunta de construcció. Quan es parla d'indicadors subjectius, hi ha moments en què coincideixen ordinals i cardinals, no? És a dir, es treballa i es fan treballs amb dades que són diners i amb dades que són ordinals, és a dir, de 0 a 10. No? Això dona problemes en el càlcul, en el pas del temps, vull dir. És a dir, si estàs comparant doncs, d'un any a l'altre, no? Si s'incrementa molt la quantitat de diners,
pot ser que la conclusió sigui que no afecta un increment de renda a l'increment de felicitat, però ja podria ser que en una societat estigués molt alt i no afectés. És una hipòtesi, és a dir, a veure com es resol, no, aquest tema. Bueno, jo, si em permeteu, també faig una pregunta. Bueno, no és exactament una pregunta, però un comentari sobre dues coses que heu apuntat, tant l'Ada com el Joan Ramon, que em sembla que estan molt ben orientades, diguem-ne, que davant de les crítiques que es fan a l'utilització del PIB com a, que es tendeix a utilitzar, o sigui, no, a nivell normatiu, no oblidem, o sigui, si agafem els programes polítics des de Vox a Podemos, trobarem que tots parlen de que s'ha d'estimular el creixement econòmic, diguem-ne, no? I davant d'això, o les crítiques que es fa a aquest indicador, jo estic molt d'acord que hi ha dues línies que tenen poca sortida. Una és la que dèieu d'intentar, a partir de molts indicadors, elaborar un altre índex agregat, substituïm el PIB per aquest índex agregat, sobretot per aquest problema de com ponderar les coses, no? O sigui, el mateix índex de desenvolupament humà, bueno, perquè tothom té un 33% cada element i no tenen un 50 i un altre, o perquè no agafes un altre. O sigui, hi ha un element de subjectivitat i d'arbitrarietat molt gran. L'altra línia, que també moltes vegades, bueno, hi ha estat transitada, per exemple, per gent d'economia ecològica molt coneguda, però que jo crec que no té sortida, és intentar agafar el PIB i començar a sumar i restar coses valorant tot en diners i dir ara tenim el PIB bo corregit, diguem-ne. Jo crec que la línia adequada és treballar amb una bateria d'indicadors i cada un en les seves unitats, i alguns més qualitatius, altres més quantitatius, però no, ara estem parlant sempre d'indicadors quantitatius, encara que siguin de qüestions subjectives, i la línia adequada és aquesta, no? Jo, per exemple, recordo ja fa dècades, crec que va ser l'any 96 o 97, vaig estar en una reunió que s'havia organitzat per una fundació de Comissions Obreres i per Izquierda Unida, i que havia gent molt, bueno, que organitzava gent com el Jorge Richman i gent d'ecologistes, no es deia llavors, potser encara com estàs en acció, però gent que estava. Llavors el tema era, i ens van convidar alguns economistes per debatre, la correcció ecològica de la comptabilitat nacional, i amb la idea de, a partir d'Izquierda Unida, presentar al Congrés un canvi del PIB per dir a partir d'ara, en comptes del PIB, utilitzarem aquest que serà millor, corregir-lo ecològicament. Jo crec que això no té sortida. En aquesta mateixa jornada es va veure que els problemes metodològics eren tan grans que això no té sortida, entre d'altres coses, perquè hauries de dir quants euros val una tona de CO2. Hauries de valorar-lo tot en diners, si ho vols integrar, o bé hauries de seguir aquesta línia, que tampoc porta, jo crec, massa enlloc, de dir tens molts indicadors, cada un les seves unitats, i els sumo una mica com em sembla, diguem-ne, no? Que és així. El qual no hi ha que negar, perdoneu, i l'últim comentari final, el qual no vol dir que, per exemple, indicadors com l'índex de desenvolupament humà no hagin tingut un paper cultural molt important a l'hora de trencar la identificació entre creixement econòmic i desenvolupament humà, malgrat tota la seva arbitrarietat, i des de les Nacions Unides, que cada any es publica un informe, doncs ha tingut un paper cultural important, jo crec, no? I que s'ha de valorar, i que intents de corregir la continuïtat nacional, que hi ha molts, doncs també han generat debat i ha sigut un procés interessant, però seria molt equivocat, jo crec, substituir l'indicador, el PIB, per això, el nou indicador corregit o un indicador compost, que ara ja tenim la mesura correcta del benestar sostenible, no? Perquè a més hauria d'acudir, no? Hauria de tenir en compte no només el benestar, sinó la sostenibilitat. Tant una cosa com una altra és tan complexa que no la pots resumir en un número, i menys en un número que inclogui les dues coses. I bueno, s'han fet preguntes concretes i els comentaris finals que tingueu, no? I amb això tancarem la sessió. Molt ràpidament, eh?
Clar, sí que és veritat que hi ha una part de la satisfacció que és cultural, no? I que depèn del país on estiguis, doncs potser socialment acceptat també diferents nivells. I és per això que normalment nosaltres les dades que fem servir són dintre d'un país. I de fet al principi us deia que si tu ensenyaves una foto d'una persona a la mateixa comunitat lingüística podies preveure el seu nivell de benestar. I en canvi en una altra comunitat lingüística ja és més diferent, no? Malgrat això, és bastant, no, rellevant que mires aquell gràfic últim de tots els països que us he posat i sembla ser que més o menys tots entenem una mica el benestar com la mateixa cosa, no? Per tant, normalment fem anàlisis dintre del mateix país i comparem el benestar de les persones que estan en el mateix país, no? La correlació amb l'objectiu, he anat molt ràpid, però una de les primeres coses que es va fer quan es van començar a treballar amb aquestes preguntes, de fet, era mirar amb què correlacionaven i si explicaven comportaments, que és el que comentava, no? I, per exemple, una cosa que és la del suïcidi, però no és només que explica la probabilitat de suïcidi, sinó que les variables que correlacionen amb la probabilitat de suïcidi, per exemple, estar a l'atur és una de les variables que determina més la probabilitat de cometre suïcidi i és la mateixa que afecta més la satisfacció amb la vida, no? Per tant, realment també es troben aquests fets. O, per exemple, quan tu, una cosa molt tonta que d'això, no? Però quan tu vas al laboratori i a una persona li poses vídeos, a un grup de persones li poses vídeos còmics i amb uns altres els hi poses els vídeos depriments, després quan entren a fer sumes, els que els hi has posat vídeos divertits saben sumar més ràpid, no? Vull dir que realment l'estat aquest té un impacte. De fet, amb lo de l'ordinal, bueno, hi ha gent que diu que tant fa, o sigui, empíricament, la felicitat, si consideres que és cardinal, trobes exactament els mateixos resultats. Perquè al final 0 a 10, per exemple, són mesures que estem molt acostumats a integrar, llavors realment el que està en 4 és la meitat de feliç que un que està en 8, més o menys, no? El problema més important que hi ha és que està acotat, que el 10 és el màxim, no? Llavors van passant, que això és el que suposo que volies dir, no? Exacte, sí. Van passant els anys i 10 segueix sent el màxim, i això és veritat que és un tema que, doncs, bueno, s'ha de tractar estadísticament, però sí, clar, està acotat de 0 a 10, no? I, bueno, res. Jordi, jo estic 100% d'acord amb el que has comentat. Ho has descrit i resumit molt bé. Jo crec que al final el PIB és un indicador limitat, parcial, explica el que explica, i les formes d'enriquir la nostra percepció de la realitat econòmica i social és fent servir indicadors diversos, on siguin complementaris, i que siguin transparents, vull dir, que estem dient de cada cosa, no? I és el camí que hem seguit nosaltres, els indicadors de qualitat de benestar, és, si voleu, una bateria, és una sèrie, però té un cert fil conductor i està vertebrat, però no hem considerat que no portava enlloc anar fent una suma tot plegat per treure una xifra màgica que ens donés el resultat al llarg del temps. Llavors, hi ha hagut una persona que ha parlat, i relacionat amb això, de la crítica, doble crítica, no? Una crítica ecològica, una crítica feminista. Jo crec que és veritat, vull dir que el PIB no recull moltes qüestions relacionades amb la sostenibilitat, justament per això fem la bateria d'indicadors i temes de gènere. De fet, nosaltres hem inclòs un tema d'indicadors d'equitat de gènere, els contemplem i els comentem i analitzem. Però per mi aquesta crítica no és vàlida, perquè és irrellevant des del punt de vista de que si el PIB ho inclou o no inclou. El PIB no està dissenyat per incloure aquestes coses. No? És com dir, el termòmetre no mesura la pressió. Doncs no. El termòmetre mesura la temperatura. No? I si vols mesurar la pressió, has d'agafar un baròmetre. Llavors, aquí el que fem és agafar el termòmetre, el baròmetre, el no sé què, el no sé quants, la clepsidra, no? I agafem tots els indicadors que ens serveixen per poder mesurar allò que considerem que ens interessa. Però intentar resumir-ho amb una xifra màgica i única, jo també desistiria d'aquest intent màgic, excepte, i aquí sí que ja li he dit a l'Ada que estava d'acord, quan el concepte és tan clar i tan ben definit com el de felicitat i tu vas directament a mesurar aquesta quantitat, no? Llavors, a mi em sembla això correcte, no? Perquè la teoria que hi ha darrere és que hi ha una magnitud observable que tu pots acabar deduint, que tu la pots fer ordinal o cardinal, entenc que al final és un indicador que acaba sent cardinal, que és el que comentava jo abans, o perquè pots mesurar i comparar interpersonalment, però que està associat amb altres variables que són objectives, totes elles, algunes venen d'enquesta, però altres en el fons s'estan dient qüestions concretes relacionades amb diferents elements, i tu arribes a una conclusió determinada i estàs mesurant això. Però mesurar la felicitat
no és mesurar el que et diu el PIB. El PIB és el valor material dels productes, el preu de mercat, etc, etc. Vull dir, són coses diferents, són complementàries, les dues són útils, però jo crec que cal diferenciar. Penso que únicament ja ens queda, primer de tot, donar les gràcies tant a l'Ada com al Joan Ramon per aquestes magnífiques exposicions que, bueno, han superat fins i tot les expectatives que podíem tenir. Ja estem supercontents. Sí, que les tenies baixes. No, les tenia molt altes, perquè coneixia la vostra... us conec una miqueta. I després també donar les gràcies a vosaltres per haver vingut aquesta tarda aquí a compartir aquesta estona amb tots nosaltres. Moltes gràcies.